Són les 5 de la tarda, 9 minuts. Ja ens acompanya a l'estudi de RAC1 en Sergi Pàmies. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Què tal? Molt bé. Que avui m'hauries d'explicar el que és el... No, m'hauries d'explicar en fi, com ho fas, en fi, quina és la seqüència per quan vas al cinema sol. Perquè vaig anar sol la setmana passada i bueno, és un món. No t'agrada anar-hi sol? El fet d'anar sol al cinema és... Jo fa tants anys que hi vaig... Per això dic, deixa'm preguntar-li al Pàmies. Gairebé em costa una mica anar acompanyat, ara. Sí, doncs a mi al revés, saps? Però què és el que no et va agradar d'anar-hi sol? No és que no m'agradés, tot és estrany, Com estrany? És un altre ritme, és un altre ritme. Sí. Fas el que vols, has de prendre més decisions, perquè no vas a remolc, per tant, la decisió de quina fila, quina butaca, tot això ho has de prendre tu. Quina butaca, si compra, clar, dius... Has d'estar molt alerta perquè no et fotin en una butaca que no vols, perquè hi ha tot un món pervers de l'assignació de... Quin és el... El truco de la... O sigui, el món pervers quin és? Normalment els professionals de les taquilles són altament competents, i per tant cap queixa. Però de tant en tant hi ha alguna persona que té rancúnia social o odi cap al propietari del cinema. I aleshores el que fa és, per exemple, si hi ha dues persones a la sala, posar-les una al costat de l'altra. No hi ha res pitjor que si fa no fa, a la sala, el dia que hi vaig anar-hi... O les tres persones que hi ha a la mateixa fila. Érem 6. I aleshores és bo que tu ja tinguis decidida quina fila i quina butaca vols. De manera que seria molta casualitat si la persona que posés algú al costat ho hauria de fer molt expressament. Quedaria retratada. Però si tu vas a la ruleta russa, que en dic jo, aleshores sí que... Aleshores es va produir una... No, perquè és numerada. És igual. No, perquè llavors ve la persona i si tu estàs asseguda al seu seient... Amb tot el cinema buit. Amb tot el cinema buit et va mirant com dient, escolti... Sí. Jo sé que aquí, no al costat, i es produeix la situació que la persona que ha venut l'entrada havia previst. Que et canviaries. Aleshores... La tensió cinematogràfica no resolta. Tu entres, potser amb l'aigua, amb les crispetes o el que sigui, en el meu cas era aigua, i entres a la sala, hi ha dues persones... En el millor dels casos. En aquest cas hi havia dues persones, una parella, que, per cert, estaven llegint la sinopsis de la pel·lícula d'Almodóvar. D'Almodóvar, molt bé. La pel·lícula d'Almodóvar. Bueno, i jo vaig pensar, no vinc a veure Almodóvar, estem en una altra sala. Però jo no vaig dir res. I aleshores jo vaig seure on estava assignat la meva d'això. Clar, una de les primeres qüestions. T'has de saludar amb les dues úniques persones que estan davant. És de bona educació dir bona tarda. Perquè ells no van... Ells no es van girant i van seguir... I van aixecar la vista? No, ells van seguir comentant raó de més per saludar. l'Almodóvar. Si ells no saluda, encara millor, perquè aleshores et situes moralment en un estadi superior. Tu ets educat i ells no. I aleshores va produir un efecte que és... Tu estàs assegut i a la mateixa filera, però a l'altre extrem, s'asseu una altra persona. I comencen les mirades. Bueno, però quin cine era, això? Perquè igual era aquest de les sales oscures. Que meravella. Si era un quart oscur, això? No, era un cinema... Perquè hi ha unes sales per Barcelona, uns quartos oscuros... No era el cas. Jo estava assegut i ens anava mirant, hi havia una noia a l'altra banda... Una noia? Sí, que anava sola, i jo també estava sol. Home, doncs sóc el Joaquín Luna, jo crec que havies d'atacar com... Com ho hauries fet tu? Bueno, jo doncs hauria anat allà i li hauria dit, tens foc? Home, foc, dins un cine que no pots fumar, com vols molt per ell. Llavors, la pregunta és, tu quan es produeixen aquest tipus de situacions, saludes el de l'altra punta o no us dieu res? Jo saludo. Perquè et mires, però no... Però el de l'altre, el que està a la mateixa fila de l'altra banda. Si entra una persona nova a la sala... Però una cosa és que diguis, hola... Bueno, això. Es fa aquest. Això. Es fa aquest. Hola. Sí. Que queda... Que ni se sent, quasi. Doncs això és el que has de fer. Però després ja... Sempre que hi hagi hagut intercanvi visual. Sí, perquè hi ha un... Hi ha un intercanvi però hi ha un intercanvi perquè t'espantes, perquè tu dius... Ep. Un nou... Una xica nova a l'oficina. Un nou intrus a la sala, perquè són dos i tu ets el tercer. I entra el quart.
Doncs aleshores jo seria partidari d'això, que discretament i amb naturalitat. La naturalitat, sempre. Què passa, també? Pot passar que en la intensitat de la mirada, en el teu cas, això és una cosa que no i en està el teu, estudiada. perquè clar, també està... jo t'ho pregunto, perquè tu ets un expert en anar al cinema sol. Sí, però tu visualment eres aquell que sortia a Cròniques Marcianes. Sí, el Toni Soler. El Toni Soler. I aleshores jo crec que això és un factor que interfereix en la decisió que has de prendre. Perquè jo tinc molt clar que si saludo algú... Però també et deuen conèixer, no? No, a mi em coneix ningú. Vull dir que amb això... Diuen, mira, el Quim Monzó. El Quim... No, dic que et deuen confondre amb el Quim Monzó. Tàpies, em diuen a vegades. Pere Tàpies, això sí. Però Quim Monzó no. Pere Tàpies. Pere Tàpies, sí. Pere Tàpies o senyor Tàpies. Depèn del dia. Senyor Tàpies. Però això és molt excepcional. En canvi, a tu et deu passar més que els hi sones. Llavors, potser la mirada no és tant ni libidinosa ni social, sinó que simplement em sona. I clar, quan entres en la fase em sona, estàs en un territori que estàs desitjant que comenci el Vodafone ja, l'anunci de Vodafone. I clar, això és un problema. Per tant, jo seria partidari d'actuar amb molta naturalitat, evitar el creuament de mirades i... Evitar, Evitar-lo, sí. Evitar-lo. Sí, perquè també a vegades hi ha el pesat. Hi ha gent que està molt sola i que troben al cine a vegades algú per fotre-li l'autèntica... Perquè aleshores van arribar els dos últims que tancaven la sessió. Els ressegados, amb casc o sense. Perquè el ressegat, estadísticament, porta casc. No ho he entès mai. Doncs mira, ara que ho dius... Perquè són els que arriben abans, no ho entenc jo tampoc. Ara que ho dius, no m'hi vaig fixar perquè van seure darrere meu... Normalment porten casc. Dos darrere meu, que van seure... És una norma. I el primer que se'n van adonar, quan van seure, és que havien d'anar a miccionar. Home, o sigui, dius, home, has tingut una llarga estona per anar a miccionar abans d'entrar a la sala, i en el moment de seure és... Ai, tengo pipi. Deixem tot aquí. I aleshores... I vaig fer l'escala molt ràpid. Sí. Llavors va marxar un... Sí. I quan va arribar dic, bueno, ara ja està. Aleshores va marxar l'altre, perquè vigila les pertinences. Però érem 6. Que t'està dient xoriço. Perquè jo quan vaig a miccionar al cine, que vaig sol, ho deixo tot i me'n vaig. No, doncs aquest hi havia un vigilant. I, aleshores, ja la situació és aquesta, una parella, home i dona, perquè era matrimoni, comentant el Modóvar, la mateixa fira, i els darrere. I aleshores ja va començar el que és la projecció dels spots, i ells, els darrere, comentant com si estiguessin a casa seva. Que no sé si això es dona molt o no a les sales on hi ha poca gent. De comentar com si estiguessin a casa. És més, mira este chico que feo... L'última pel·lícula que vaig veure va haver una senyora que va haver de cridar-li l'atenció 7 o 8 vegades a una parella de senyors grans. Perquè a vegades s'atribueix als joves que estan educats en la tele i tal. No, a vegades hi ha senyors grans, parelles grans, que actuen com si estiguessin a casa. I fan comentaris que dius, home, però estàs trencant la màgia. Vull dir que això una mica de respecte. No, això és molt habitual. I el mòbil. El mòbil aquest no, sí, totalment d'acord. Però aquest cop no hi va haver... Aquest cop no hi va haver mòbils. La noia de l'esquerra, que estava ja fixant la pantalla... Ja no va tornar-te a mirar, es va acabar. Però tu la vas mirar per veure si et mirava. És que jo sempre tinc... Hi ha un nervi, Sempre hi ha... En el que em sones, hi ha un nervi, ja no estàs tranquil. Si saps que estàs sonant en algú, ja no estàs tranquil com a persona. Jo sí que no sé si et passa el mateix que quan estàs sol a la sala, sempre estàs amb el radar de a veure qui vindrà a seure al teu costat. Perquè, clar, tu hi has deixat el que sigui, la jaqueta al costat, i sempre venen a seure a la cadira on tens les coses. A no ser que tu hagis desenvolupat una tècnica, que és la que jo tinc i que no explicaré perquè és la fórmula de la Coca-Cola, per la qual mai tens ningú al voltant. I això es basa en 2 elements. Un algoritme personal que tu has d'haver desenvolupat a base de pràctica, que és que tries una filera i una butaca impossible, matemàticament, és una cosa fosca, i després tu has de menjar com un porc. És a dir, has de portar molta alimentació, de manera que crees una mena d'ona expansiva del bacó. I aleshores, en veure l'ona expansiva del bacó, fins i tot si es donés la circumstància que matemàticament algú amb els seus drets polítics intactes hagués de seure en aquella butaca,
fa tot el possible per no seure-hi, perquè diu, jo al costat del balcó no hi sec. Allò aixarrencat, estàs aixarrencat. No només aixarrencat, emetent alguns sons guturals mentre devores. Obrir llaunes, sobretot obrir llaunes. La llauna no m'agrada, però Home, jo porto, molta ràbia. per exemple, una cosa que molesta moltíssim, són bosses de plàstic. Bosses de plàstic, no cal que hi hagin aliments a dins. Simplement mous la bossa i el mer soroll... Això ja genera una distància. És com un insecticida. Fa que immediatament les bèsties que se t'anaven a costar desapareguin. Aquest és el meu sistema. No, no, l'algoritme és molt important. Sí, sí. Jo tinc una butaca i una filera per cada cine, perquè cada cine és diferent. Depèn de la proporció. I aleshores que no portes... Bueno, però al final deus molestar a la sala, no? Perquè amb aquests sorolls No, però no això pots és estar abans de seure. concentrat. No, això és mentre hi ha els anuncis. Els anuncis. Que és quan... Sí. O sigui, Quan l'únic- arriben els tardans. Els tardans sempre van a darrere. Toca tardant, sí. A no ser que el cine estigui ple, amb la qual els problemes que tens són enormes, Llavors els posen davant. els posen a davant. Però normalment jo no vaig molt poc a cines plens. Vaig a cines buits, bàsicament. No, per això t'ho preguntava, perquè anava sol i la No és sala era fàcil, buida. no és fàcil, I però després, al final te'n surt. A l'acabar la pel·lícula es va produir una situació que era... Estàvem amb els crèdits Les lletres. i... Entra el que ha de netejar. No, quan hi ha molta gent... Clar, hi ha moviment de Sí. que s'aixeca, però aquí no s'aixecava ningú. Ningú, clar. També és veritat I que... anaven passant les lletres i dic, bueno, i Quin serà el primer? Qui obrirà la... clar, qui és el que s'aixeca primer? Saps? Qui trenca el foc? Jo soc partidari de trencar-lo jo, sovint. En ser el bacó es sobreentén que és possible, això. A més, ja us vaig explicar que hi ha el problema prostàtic. Sí, exacte. Amb la qual cosa, molt has de sovint, córrer. la pròstata... No sóc jo el que surt del cine, és la pròstata. Que fa que jo Fa que et moguis. hagi d'anar al darrere de la pròstata. Fa que et moguis. Però és una pròstata, és com allò que deia el Góngora, no? Eres un hombre a una nariz pegado, doncs jo sóc un hombre a una pròstata pegado. Per tant, Surto seguint la pròstata. I surts. Inclús a vegades sento comentaris de gent que diu, mira, el de la pròstata. Com ja... Podem dir. I per acabar- Com chiquito de la calzada, saps? Un vell i conegut. per acabar, surts per la porta per la que has entrat Sempre, o per aquestes sempre. Si no hi haurà escapatòries una que tenen els catàstrofe. cinemes ara, No. que surts... Oh, no, no m'agrada això. És més, a vegades tinc que enfrontar-me al comando limpieza, que està a la porta i et diu, per allà, i Sí. tu dius, no, perquè la pròstata vol anar al lavabo. Sí, senyor. I aleshores has de fer valer els teus drets prostàtics. I és un moment de tensió, però també... T'hi vas sol, com els rucs quan arribaven als abeuradors, que arribaven del camp. Jo em deixo portar. La mateixa pròstata troba el Ja- lavabo. ja troba Ja ella sap sol. ella mateix. Quina La mateixa gràcia, pròstata. quina De tots els cines, De tots els cines, hagi estat o no. Per tant, surts per la porta d'entrada. No, Per on he entrat, perquè no si aquesta sortida. si no és el porta que mala surt sort. per sortida. Per aquí. Mira, No. els anys que jo I vaig... vas a parar a Vic. Els anys que jo vaig... A més, surts i dius... No. Suporto. A quin carrer Surts al carrer, és horrorós. On és això? Ets com expulsat. Sí. Això gairebé és un part. És una sensació... Exacte. En los cines de Playa de Aro surt ahí en un callejón que sembla las películas de Nueva York de No que hi he anat surten al con el cine de coche. Playa Sí, Ah, sí, els de la sala... Sí. Que t'estan esperant I allà aleshores fora. m'enfronto una mica a la direcció, faig valer els meus drets prostàtics i surto per on he entrat, perquè és que, a més, la superstició, no? Dius, si no surto per on he entrat, passarà alguna cosa terrible. Exacte. A més, quan pel que sigui ho he fet, Ha passat. ha passat alguna cosa terrible. És exacte. Què t'ha passat? Bueno, com ara no farem... Ara no la vam cas, llista. no farem un spoiler. Bé, entrem amb les estrenes de la setmana. Una d'elles, ara comentarem amb el Sergi Pamis, veus? Mira, el Sergi està aquí amb les bosses i això. Comencem amb Els dies que vindran, una pel·lícula que segueix durant 9 mesos l'embaràs d'una parella. La història la protagonitzen, alguns de vosaltres ja ho sabeu, els actors Maria Rodríguez i el David Verdaguer, que són parella i estaven esperant un fill, per tant... Aquest és el comentari que fa tothom. Això fa una mica de Són ràbia. parella, no? Diu, sí, és que són parella i estaven embarassats com a fila Bueno, per això també es ven la pel·lícula es ven així. Clar, però una mica m'importa, una mica. Bueno, ja, però si la pel·lícula me la venen així, què vols que t'hi digui? Perquè es veu que van comentar el Cleopatra i Marc Antonio, també Richard Burton i Elizabeth Taylor estaven junts. quan la van No, fer. però la gràcia és que ells ho van comentar al director de la pel·lícula i va ser el director que va dir home, doncs aprofitem-ho i fem una pel·lícula. Llavors sí que té certa gràcia, Fixa't. no? El director ni pensava i va dir, calla, Fem una pel·lícula. fem una pel·lícula És del... interessant i és És un xulo. comentari que el sentireu a la sala, perquè ho diu tothom.
I no és després. Depèn de la sala, perquè on estava jo no hi ha ni gent per fer el comentari. Sí, jo vaig ser en una sala que hi havia 6 persones, dos de les quals parlaven i van provocar aquest malestar, i van dir-ho totes. Què van dir? Això, que eren parella i que havien estat embarassats. I vaig dir, gràcies per la informació. Estic fins als collons d'aquesta informació, però sí, gràcies. Gràcies. Bé, comença la pel·lícula i és una pel·lícula que està bé, És una pel·lícula que fa il·lusió perquè està bé. I aleshores, quan veus una pel·lícula que està bé, doncs són ganes d'anar a buscar. És molt realista, com t'ho diria, no, és bastant tristota, I hi ha un moment desagradable, perquè ha de ser desagradable, que és quan es discuteixen, que fan molta ràbia. Els dos? Sí, els dos. Dius, si aquest és el nivell de les discussions actuals, perquè, esclar, són gent de 30 anys, una mica, clar, jo sóc molt més gran, i intento recordar com discutia jo, i era una mica més elevat el to. Aquí és molt... fa una mica d'angúnia perquè pateixes, jo, clar, perquè penses als teus fills quan siguin més grans, fan això, bueno. Una mica el rotllo actual, saps? La precarietat aquesta emocional i en general, però està bé. És una pel·lícula trista, melancòlica, realista, intel·ligent, i aleshores jo pensava, aquí falta un adjectiu per quan surtis quedar com un hipster autèntic. I vaig sentir que una de les parelles, una parella que hi havia, un li va dir a l'altre. Llavors vaig pensar, aquest tio és un puto crac. Perquè, clar, l'havia d'impressionar. Acabaven de veure estaven en una situació per edat i tal que no em descartaria que... Es van sentir molt identificats amb que estiguessin esperant... sí, o que ho haguessin parlat. Exacte. Era un tema que llavors ell li va dir amb ella. És una pel·lícula molt honesta. Hòstia, vaig pensar, aquest tio és un crac. O sigui, ha trobat l'adjectiu molt honesta. No petita, jo pensava que diria petita, una pel·lícula petita. No, honesta. Hosti, i a més, és que és veritat, ara no estic fent ironia. No enganya, i el que es proposa ho aconsegueix, que és retratar les angoixes d'una manera molt actual, que tu et puguis identificar fàcilment sense necessitat de ser ni de la mateixa edat ni de tot això, i de seguir la història. I després la història està molt ben explicada. Molt senzilla, molt honesta. Bueno, ara canviarem de registre perquè el Sergi ens vol parlar del remake de Muñeco Diabólico. Que de moment, per cert, a nivell de taquilla, la gent, com que hi ha tants ninots diabòlics al dia a dia... La setmana que ve n'estrenen un altre, em sembla que es diu Annabelle, una nina diabòlica. A veure, aquesta pel·lícula és el mateix de sempre. Child Game, pot ser que es digui? Podries mirar-ho, Montse? Sí. Jo diria, amb la qual no es diu el Muñeco Diabólico. No tinc la... Vull dir que són ganes també de canviar-li la pel·lícula en anglès, el títol. bueno, com sempre. Seria joc de nens, no? Una cosa així. En fi, la qüestió és que és una pel·lícula que tothom, quan en parles, diu, sí, Muñeco Diabólico, com dient, vaya merda. I ho diuen perquè, clar, han fet ja 14 o 15 pel·lícules del Muñeco Diabólico. Muñeco Diabólico 2, el fill del Muñeco Diabólico, el germà del Muñeco Diabólico... Child's Place. Perdó? Com has dit? Child's Play. Child's Play. Joc de... Child's Play. Sí. Child's Play. És a dir, que no hi ha Muñeco Diabólico per enlloc. Però bé, el cas és que és una rèplica d'un nino diabòlic en el concepte descriptiu, però que té intel·ligència artificial. És a dir, és com una Siri d'aquests que tu parles amb l'aparell, no en català, en aquest cas, sinó en castellà o en anglès, i aleshores l'aparell aquest et contesta. En comptes de ser un aparell, una torre... Sí, és un nino, que es diu Buddy. En comptes de ser com un altaveu. És un nino que es diu Buddy. I es belluga. I es belluga. I deu pelar mitja humanitat. Ara, llavors, el nino és fill de puta, però un psicòpata, però de dimensions còsmiques. La raó per la qual és així està bé. És una mica revolucionària, perquè és un treballador coreà que està fins als collons que l'explotin, i llavors, per venjar-se de la societat que l'explota, fa una modificació en la intel·ligència artificial del nino. Això és el que passarà, Ara. Això és el que passarà. És una idea molt antiga. Aquesta pel·lícula està menyspreada per tothom, per la gent que hi va, inclús, per els crítics, ja no et dic, i és collonuda. Inclús pel nino mateix. I és collonuda.
Tu passes fantàstic. La primera hora està molt bé i la segona, que comença la sangonada, encara és millor. Sí, surt sang i fetge? Sang i fetge, però a tope. A tope. I, per tant, dura 1 hora i 25. No es fa pesat. Perquè en 1 hora i 25 ja no queda cap extra. No té ganes de parlar d'embarassos. I tota la pel·lícula... Clar, no té res a veure. Hi ha un silenci sepulcral. Ningú està per fer comentaris monyes i vas tirant. Ara pela aquest, ara saps que després d'aquest vindrà l'altre i anirà pelant d'un en un. I quan s'acaba el nino... Hi ha un protocol a l'hora de... Hi ha un moment que sembla que el nino està pelat i dius, aquest nino ressuscitarà. I vinga. Perquè i ressuscita. I té una mala llet el nino, però... Quin és els objectius prioritaris del nino? O sigui, que és gent que fuma... Perquè això és molt de les pel·lícules ara nord-americanes. El que fuma saps que llepa. Primer és un psicòpata que considera que el nen és seu. Llavors qualsevol persona que s'acosti al nen se la pela. I després ja no. Després ja és el que es coneix matar a granel. Quan ja mates per aspersió. Et surt la matança... Un cop ja t'has posat. Ja t'has posat. I és més, contagies en els altres ninos que també maten. També. Hi ha un moment que tots... És com els gremlins, però amb ninos diabòlics. L'estructura s'assembla molt als gremlins. Molt. A mi me la va recordar. Llavors, és el que has de dir quan surtis. M'ha recordat els gremlins. Quedes com un tio cinèfil, com un tio al dia, com un tio que no s'immuta, i a més no se sap si t'ha agradat o no. Això és molt important amb aquest tipus de pel·lícules, perquè podria ser que anessis amb algú que tingués pretensions de ser més intel·ligent que tu i quedaràs fatal, perquè quedaràs com un garrulo, si t'agrada. A mi m'ha agradat, però jo no ho dic. Quan surto, tu dius... Em vaig trobar una senyora que em va dir què li ha semblat, senyor Pàmies? No em va dir Tàpies, em va dir Pàmies. Senyor Tàpies. I li vaig dir, bueno, que és una resposta que pronunciada amb la cara d'ambigüetat. És com quan Nadal torna una pilota des del fons de la pista, saps? Bueno, com dient, ara no li penso contestar ni iniciarem un debat de filmoteca, però jo crec que amb aquesta resposta tots dos ens podem donar per satisfets. Ja ens entenem. I ella ho va donar per bo, com a resposta. Una senyora veient el muñeco diabólico. Sí. De quina edat? Pues de la seva, senyor Marcelí. Carai, sí que li va la marxa. Voleu sentir una miqueta el tràiler o no? No cal. No voleu? Aquests dies hi ha gent a les sales clarament per raons climatològiques. Van a prou fet, Facin el que vulguin, Miren quina és la més llarga de pel·lícula, perquè diuen tot això com està el dia. Però fa fred aquests dies, no? Fred real, no? No, els cines està de puta mare. Aquesta cosa de que no es pot anar als cines ni agafar l'autobús perquè està molt fred, és la gent que no va ni al cine ni agafa l'autobús. Perdona, no em negaràs que al cine més d'un estiu hem anat amb jaqueta. Home, jo sí, particularment. I la pregunta és per què no vas en jaqueta? És a dir, s'ha d'anar en jaqueta sempre. A l'estiu. Però per què a vegades hi ha aquestes temperatures per sota del normal? Els tuaregs van en jaqueta. La gent que realment té motius per estar acalorada, i no nosaltres, que a vegades també fem pena, doncs jo crec que en un cinema portar unes mínimes, una rebequeta, un jerseillet, un anorac, un plomón, perquè clar... Un plomón, vull dir, el que faci falta. Hasta una flassadeta. Ara. Però anem amb una altra pel·lícula. En los 90, un jove de 13 anys que viu a Los Angeles passa l'estiu intentant lidiar amb els problemes domèstics mentre es diverteix amb el seu nou grup d'amics. Aquesta és una pel·lícula d'amics, del que tu dius marmellada, en el sentit de les pretensions estètiques, però és collonuda. Què passa? Que ja l'has vist. Tu ja has vist la pel·lícula americana en què un nen de família desestructurada descobreix la vida a través d'uns amics gamberros que són males companyies però en el fons tenen un codi moral que d'alguna manera substitueix la figura del germà. Això està vist, ja l'has vist. Què passa? Que està molt bé. Està molt bé, llavors estàs amb aquesta... No pots dir al sortir, ja l'havia vist, perquè la gent de la sala pot pensar que ets un cretí, que tornars a veure pel·lícules que ja has vist. Però en el sentit metafòric de que ja l'has vist, sí que ho has de dir. Has de dir, ja l'he vist. Repeteixo, molt bona pel·lícula. Molt ben feta, però ja l'hem vist. Per tant, quan surtis del cinema... persona que ja ho hagi vist tot, que ja a vegades passa que agafes la cartellera i jo l'agafo com un joc, com un crucigrama. Llavors vaig omplint. Llavors, quan arribes, hi ha un moment que només et queda aquesta. Però no entenc, o sigui, que ja l'hagis vist, si no l'haguessis vist no el podries comentar, tampoc.
No, però vull dir, és metafòric, en el sentit de que no és estrictament la mateixa pel·lícula que has vist, sinó que has vist tantes pel·lícules semblants... És com si anessis a Lloret i arribessis a Lloret, que no hi haguessis estat mai a Lloret, però haguessis estat a llocs tan semblants... Ja ho he vist. Això ja ho he vist. Va. Ho ha entès? Sí, ara sí. Va, anem amb el plat fort d'aquests darrers 15 dies, que és Toy Story, pel·lícula número 1 a la taquilla. Aquesta pel·lícula és polèmica, Polèmica? Sí, és polèmica, aquesta pel·lícula. A veure com ho explico jo, això. És una pel·lícula... És molt bona, O sigui, primer, recomanable, sí. En família, sí. Amb nens, sí. Amb els pares, sí. Amb qui sigui. Sol, també. Hi ha un problema. Ja estava convingut, perquè feia molts anys que no s'havia fet una altra part de Toy Story, que la trilogia de Toy Story era com la trilogia del Padrino. Estava com... Hi havia com 2 trilogies al món del cinema. El Padrí i Toy Story. Llavors, amb això ja feies. Què passa? De cop arriba algú i diu, no, nosaltres farem la 4. Diu, escolta, a mi no em va bé, perquè jo tinc els prestatges i els tinc fets. Ja ho tinc tancat, això. L'etiqueta mental ja la tinc feta. Llavors, han fet la 4. La 4 està molt ben feta, és fidel a les... No és tan bona com el que recordaves, Però, clar, tu també t'has fet gran, també tens que pensar que hi haurà gent de 8 anys ara que no sap res de l'anterior. Per tant, també és una manera. I crec que té un problema. Hi ha un personatge nou. Que es diu Forky, que és una forquilla. Sí, que és l'element nou. L'agafaries i el mataries. Des del segon, 2. Tu dius, a veure si l'atropellen o el maten, i què passa? Que és el protagonista. Llavors tu estàs desitjant tota l'estona que arribi algú amb un llançant flames el muñeco diabólico i fongui la puta forquilla, que no fa cap res. I en comparació als altres personatges, que són extraordinaris i que són els que ja coneixes, inclús en comparació amb algun de nou, la forquilla aquesta diu, no. Això no vol dir... La tiraries al reciclatge. No, és que ni tan sols, o sigui, ni tan sols vivim. No, és que no. No l'has suportat. És insuportable, és una forquilla insuportable. I aleshores això és un problema que tu saps que és un problema. Què passa? Que la pel·lícula és tan bona que suporta aquest llast tota la pel·lícula. I a més, tota l'estona tothom ha de salvar la forquilla. De manera que dius, a veure... No us heu donat compte aquesta forquilla, si la tireu i us oblideu d'ella tranquil·lament, no passa res? Tornarem a viure més tranquils? Ara tots viurem més tranquils? Doncs no. Llavors això jo crec que és el que crea grans discussions repeteixo, gran pel·lícula. El problema és que ens han desfet la idea aquesta, ja que estava tancada de les 3. Bueno, ara n'hi haurà 4, tampoc passa res, les coses han d'evolucionar. Però no m'estranya que sigui la número 1, perquè és del que fan, del que jo he vist, perquè tampoc ho he vist tot, del que jo he vist és el millor, amb diferència. Ara, gran debat, això, jo vaig anar-hi en família aquí, aquí no vaig anar-hi sol. Passa això, Toni. A la vida et trobaràs en situacions que no te les esperes. A vegades, com anar amb família al cinema. Aquesta jo voldria anar-hi sol, però de cop i volta la família, de cop i volta un interès, bueno, suposo que anirem a veure Toy Story tots, i dius tots, i recordes aquella vegada que per Nadal éreu 400, i dius, tots 400? No, tots vull dir nosaltres. Nosaltres ja és molt menys gent. I aleshores de cop i volta has de comprar 3 entrades i de cop i volta t'arriba un missatge, jo també vinc, que dius, 4 entrades? Vull dir, ja és un gasto, saps? Però bueno, tu aguantes el tipus, perquè dius, escolta, només faltaria. I llavors aneu tots, i llavors, clar, oblida't de triar la filera. Oblida't de triar la butaca. Ja és una assemblea, ja ets de la CUP. Ets de prop o de lluny? Ja ets de la CUP. I les coses s'empaten. Hem empatat a 2, i ara a veure on seiem. Ets de prop o de lluny? Jo sóc de fila... 7. 7-8. Depèn de la superfície de la pantalla. Ja et dic que és un algoritme. I del gran que sigui, clar, la distància, tot. Sí. Bueno, anem amb la pel·lícula de les altres pel·lícules de la jornada. No hi ha el Mercè avui? No li sí, ara va. Sí. Acabem. Un atardecer en la Toscana. Aquesta és la que has vist tu. Aquesta és la que he vist jo. Aquesta és una pel·lícula interessant, molt interessant. Està bé. Quan surtis els de dir que és interessant. No diguis que està bé perquè diràs... Perdó. Hi ha gent que la troba molt pesada. Jo t'he de dir que a mi em va agradar molt i em va interessar molt. Quantes n'han fet de la Toscana? Doncs mira, coincideixo amb tu. És que no té res a veure amb... El títol no hi surt la paraula Toscana. Exacte. És el cretí que canvia els títols. Una vegada més ha tornat a actuar. El muñeco diabólico 2. És un imbècil que va canviant els títols
de les pel·lícules. Com que ell té que sap que hi ha tot un públic que va veure qualsevol cosa que hi surti la paraula toscana, no l'estranyi que surti Spider-Man en la Toscana, és pròximament. Aleshores, aquesta pel·lícula em sembla que es diu Un capvespre suau. Crec que es diu. És una pel·lícula polonesa, però que passa a la Toscana i que explica les peripècies entre socials i sentimentals d'una senyora molt reconeguda que viu a la Toscana però que és polonesa i que és Premi Nobel de Literatura. És dolce fine giornata. És a dir, dolç final de dia. Sí. No hi ha una puta Toscana aquí per enlloc. El que passa és que passa a la Toscana. Però tampoc és que sigui una pel·lícula en què es recreen els paisatges ni res. Per tant, és un delicte haver posat la paraula toscana al títol per veure si som més idiotes del que som. I aleshores aquesta pel·lícula, que és molt interessant i que està molt bé, a mi em va agradar molt, consisteix en, d'alguna manera, un episodi menor, ens retrata tota una problemàtica, els refugiats, les famílies, això, la gent, els intel·lectuals, el paper dels intel·lectuals quan fan discursos, tal. Té un problema, que la protagonista aquesta, que és una polonesa molt intel·ligent i molt independent i que té molt caràcter, fa molta ràbia. Fa molta ràbia. I tens unes ganes de que li surti alguna cosa malament, tota la pel·lícula estàs desient. I passa, no faig spoilers, però l'última escena tota la sala aplaudir per dins. Això és un aplaudiment que tu no el veus físicament, tothom està molt contingut i sobri, perquè és una pel·lícula que la gent mira el rellotge. És la cullera de Toy Story. La forquilla. La forquilla. No, perquè té més cos, no? Sí, té més cos. Però genera, hi ha moments tu estàs desitjant que li passi alguna cosa. I aleshores li passa. I llavors la gent aplaudeix per dins, que és un aplaudiment que se sent. Ara faré el soroll, Això són grans aplaudiments per dins. Llavors està molt al lloro, una mica com la gent del llenguatge per signes, que quan aplaudeixen aixequen les mans i mouen els dits. Doncs és una mica això. I la gent està molt contenta de que li hagi passat alguna cosa. Però compte que és una pel·lícula fa pensar, que és el que has de dir a la sortida per protegir. Que fan pensar. Aquesta pel·lícula, pots dir també, m'ha tocat. Amb la qual dones a entendre que tens una sensibilitat especial davant de les reflexions sobre l'actualitat. Però a mi em va agradar molt, T'he de dir que em va sorprendre, pel·lícula estranyíssima, un polonès a Itàlia parlant dels refugiats i amb aquesta senyora que a més ho fot molt bé, és una gran actriu, però, noi, personatge, dius, hòstia, a veure si no apreta tant. I simpatitzes moltíssim amb el seu marit, que és un home sacrificat. És el clàssic home sacrificat. Això que passa en tantes famílies. Doncs, Sergi, avui ho deixaríem aquí. Vinga. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Fem una pausa de 3 minuts. I ara que preguntaves pel Serra, ja el tens aquí, perquè és que em va patir sempre. El tens aquí a la banqueta. Ara si li robo jo. Ara hi entra. Versió RAC1, amb Toni Clapés. Les 5 de la tarda, 9 minuts. Saludem a aquesta hora Sergi Pàmies. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Què tal, com estàs? Molt bé. Dissabte farà 50 anys que l'home va arribar a la Lluna. Concretament, Neil Armstrong va posar els 2 peus a la Lluna i va dir aquella frase històrica. It's one small step for man, one giant leap for mankind. Tu en aquella època hem estat fent càlculs, t'hauries de tenir uns 9 anys. Complerts, sí. 9 i mig. Recordes alguna cosa de tot això o no recordes? No recordes res. Sí, recordo... Sí que ho recordo. Ara m'has deixat... Has generat com una expectació com... No, home... Com la de Público. Responc a la pregunta. Sí, ho recordo. Hi ha coses que te n'oblides, però aquesta la recordo perquè, a més, a part de la singularitat del moment històric per la humanitat, per mi va ser un gran pas per la família. Jo estava en unes circumstàncies una mica especials i jo feia vacances als països del Taló d'Acer.
És a dir, cada 2 anys anàvem a fer vacances una mica estranyes als llocs de luxe de la nomenclatura del Partit Comunista dels diferents països de l'est, per raons familiars, que seria molt llarg d'explicar. I aleshores aquell any ens va tocar anar a Dubrovnik, Iugoslàvia. Vam arribar uns dies abans del dia d'avui, diguéssim. Sí, perquè això va ser... El llançament va ser el dia 16, va ser un dia com avui, fa 50 anys. Nosaltres devíem arribar al 15. El 20. Vam anar amb una torre, amb una mena de villa, que en deien aleshores, a prop, a tocar de l'Adriàtic, en la qual l'anterior visitant i convidat pel govern iugoslau havia sigut el príncep Juan Carlos de Borbón. Com? I aleshores... No corri tant, no aturis. Si vostè va anar al lloc on havia fet estada Su Majestat el Príncipe... I explico com funcionava això. Els països comunistes tenien una mena de resorts per convidats. Especials, com persones... VIPs. I aleshores, en aquest circuit, tant hi podies anar un dels dolents, del bando dolent, com dels bons, especialment a Iugoslàvia, que era un país bastant més obert que els altres. Del Tito, la Iugoslàvia del Tito. Sí, 69, Tito potser ja no, però en tot cas... Aleshores, l'atzar va voler que nosaltres arribéssim després d'aquesta estada del príncep Juan Carlos. I aleshores... recordo molt, a mi em va interessar poc el tema de la Lluna, em va interessar molt el tema del luxe meravellós d'aquestes vacances. Van ser unes vacances de 3 setmanes llargues, en un context increïble, i aleshores érem 2 famílies de comunistes convidats, i en aquesta hi teníem tota la nostra disposició. A cuerpo de rei, mai també. Sí, a cuerpo de príncipe, en aquest cas. I aleshores... Reina per un dia. I recordo això del Juan Carlos perquè el que s'encarregava de portar la diplomàcia de la casa, una mica el del jefe de la casa aquesta, va tenir una discussió amb el meu pare bastant estona, en què el meu pare, com a bon comunista de l'any 69, deia que el Juan Carlos era un papanates i que no aniríem enlloc, i l'altre no solament li negava, sinó que li va dir que era un home molt interessant, molt simpàtic i molt preparat. I era molt sorprenent veure algú... Això és la història que va quedar a la família. Jo no estava, com pots comprendre, amb 9 anys, no estava per aquestes coses, però això va quedar com una cosa molt d'impacte. És a dir, que va fer un anàlisi molt més realista al diplomàtic que el meu pare, que d'altra banda, a nivell de diagnòstic, doncs era irregular. I aleshores vam tenir una estada meravellosa. Jo potser et diria que és les millors vacances que he tingut mai. I aleshores, la nit en concret... No, per això dic, i a totes aquestes vacances es llença... Jo pensava que hi havia una expectació a la casa per veure-ho, això. Hi havia una expectació... No, sí que hi havia una expectació per part de la meva família, els meus germans grans, per part dels meus pares, i per part del servei. Que ho volien veure, també. Que ho volien veure, i només hi havia una tele. De manera que, de manera autogestionària i comunista, la meva família, l'altra família que hi era allà, que em sembla que es deia Ramon, era un veterà dirigent de Ràdio Pirenaica, Mendizábal, em sembla que es deia, Ramon Mendizábal. Aleshores vam reunir-nos, jo que era el petit de tots, era el més petit, se'm va despertar. Jo recordo que havia anat a dormir i se'm va despertar perquè això va ser molt tard. O prou tard com per... Clar, va ser l'horari... D'aquí, el mateix d'aquí. A Iugoslàvia em sembla que la diferència... No, per això et dic que en aquest cas, quan l'home arriba a la Lluna... Sí. És horari nord-americà. Devia estar cansat, devia anar el típic del nen que juga tot el dia al mar, tot això, i aleshores se'm va despertar i vam veure... I a més, clar, encara més espectacular, perquè nosaltres no teníem tele, de manera que ja només el fet de tenir una tele era una cosa excepcional. I era una tele que, com que no en teníem, la vèiem sovint, perquè aprofitàvem qualsevol oportunitat per a la tele, en què el gran programa, i això també ho recordo, era una sèrie d'un indi que es deia Vinetú, l'indi Vinetú.
que sempre els capítols eren iguals, hi havia un conflicte, apareixia el Winnetou i el resolia. I jo estava molt enganxat al Winnetou. I aleshores, en aquest context, es va produir l'arribada de la Mala Lluna, que per mi tenia una importància, sí, ja vaig notar que era molt important, tothom, especialment el servei, això que en diem servei, però clar, eren camarades. No se'ls hi podia dir servei. No ho veien amb... No ho veien amb una mica gran emoció, gran emoció. I això que eren americans. No, per això t'ho deia, que no ho veiessin des del punt de vista de ens han passat per davant i han arribat abans els nord-americans que nosaltres. És més, això ja és interpretació posterior, per tant, mentida, el que diré ara. La sensació d'una gran alegria, de dir, bueno, no seran els russos. Caram. Pensem també en aquest tema. No seran els soviètics, no els russos, els soviètics. Perquè potser ja n'hi havia que estaven una mica tips. Bueno, clar. Això és interpretació, però sí, tinc un gran record d'aquell any. Ja et dic, circumstàncies que es van donar úniques, irrepetibles, amb el que l'home a la Lluna ja va acabar-ho de completar. I recordo també molt, quan vam arribar a París, que va sortir el número especial de la revista Life, que era una revista americana, amb unes fotos meravelloses que es veia per primera vegada la foto de la Terra, vista des de la Lluna. I això ens va impressionar molt, i la vam penjar a la paret, i la meva mare va fer uns discursos sobre la carrera espacial. Doncs ara que parles de la Lluna, si no vaig errat, podrem veure a partir de... No sé si a partir d'avui, no m'ha quedat massa clar la informació d'avui de TV3, si a partir d'avui o el proper divendres, un documental... Sí, una sèrie documental sobre l'Apolo. Sobre l'Apolo 11, que són unes imatges que fins ara no s'havien vist, que tenia la NASA... No, la veuré, però ja et dic, jo no he tornat massa en aquesta... No he sigut fan de seguir-ho i de perquè tinc el record molt viu, molt definit de tot. Recordo, per exemple, que pescaven musclos, una cosa de luxe, allà mateix, vull dir, teníem una casa amb un embarcader que podíem pescar. Que sortia... Quan tens 9 anys estàs per aquestes coses. Ara, sobretot si això és excepcional, vull dir, no ho teníem cada dia, això, era una cosa absolutament única. I aprofitant aquesta estada... Perdoneu la disgressió geogràfica. Aprofitant aquesta estada a tocar del mar, em deies que era això... Dubrovnik. Teníeu inflables, que s'han posat molt de moda? Teníem una petita barca, però no teníem inflables, és més, no recordo inflables en aquella època. Ni flotadors, rodons, ni res. Un flotador rodó potser, però no teníem coses d'aquestes. Què en penses d'aquest fenomen de l'inflable unicorni o... M'estimo més això que l'època de les motos aquàtiques. Bueno, encara n'hi ha, Sí, però n'hi ha menys, no? No tens la sensació que n'hi ha menys? Ara arrosseguen els xurros. Fa 10 anys. Ja, perquè fa 10 anys de Palafrugell veig moltes. Jo recordo una època que era, vaja, era com el Montseny dels anys 70, Però ara és la moto i el xurro, darrere. El xurro? El xurro és allò que la gent va asseguda. El Frankfurt, que la gent va asseguda. La banana. No, això no. Ho has fet mai o has practicat mai, això? Home, no. Jo sí que ho he fet. A mi les motos d'aigua em fan por. En canvi, l'inflable no contamina, com a mi. No, això sí que... Ara, tens el perill que pots anar a parar... Com ha passat ja en 2 ocasions, que comença a bufar el vent i te'n vas a... A més no arribes, no? Diuen que com que són tan alts no arribes. Te'n vas a Mallorca. Bé, en tot cas, si t'interessa, n'hi ha un que li diuen el iot, Mira. Sí, ya te los pobres. Una cosa 350 euros. Sí, Déu-n'hi-do. Bueno, doncs anirem al... Dubrovnik, recomano. Anirem a Dubrovnik, que tothom en parla, per cert, en parla molt bé. Bueno, entrem en matèria cinematogràfica, què passa? Ens estan enviant una foto de Kupari, que és com l'abadia dels hotels abandonats. Ens estan enviant ara, però això on és? Doncs a Kupari, doncs això en principi és Dubrovnik. No, jo et parlo de la ciutat de Dubrovnik, que és la mateixa ciutat, just a la sortida, quan tot això no estava ni construït, hi havia com a Monte Carlo, coses que havien sigut de rics. És a dir, no és una cosa que hagués construït el comunisme, no, eren coses que havia requisat el comunisme. Els milionaris que tenien algunes cases allà, les havien requisat i les havien arreglat. Com unes cases d'estiuets. Sí, però tipus
tipus Monte Carlo, el model de Monte Carlo. I De aleshores... gratacels, vols dir? No. No, cases. Cases com De milionari, tu diries, cases. de milionaris, un Palau. palau. Mansions. Palaus. Com un palau. Ells en deien villa. Clar, és que em deies Monte Carlo i em venia al cap el que és la façana de Monte Carlo, que tots són uns com unes gratacels. torres, però de Pedralbes, saps? O sigui, Mansions, no? Mansions, sí, gairebé mansions. Clar, això és l'efecte que em produïen a mi, que venia d'un pis de la perifèria. Bueno, que es produeix... Però sí que, i a més estaven concebudes com el lloc de luxe per convidar això prínceps. Ja et dic, el príncep havia estat allà uns dies abans i per tant havia de ser un lloc... I s'estava... Era una cosa absolutament... De luxe. Era una cosa de luxe. Però això no ho recordo. I en canvi recordo molt que estava a tocar de la ciutat, perquè a més anàvem caminant a la ciutat. I en aquesta ciutat vam veure, recordo, un Shakespeare, una obra de Shakespeare, com si fos el teatre grec, diguéssim, però a dintre de la ciutat, amb serbi o serbocroata, i no vaig entendre res, però em va impressionar molt el lloc. I va ser això 2 o 3 dies després de que l'home arribés a la Lluna. Sí. Doncs l'home a la Lluna, que el Sergi Pàmies, l'arribada de l'home a la Lluna, que ho té relacionat amb unes vacances a Dubrovnik. Bueno, obrim la sala de cinema, comencem amb un superheroi. Comencem amb Spider-Man, Lejos de Casa. Pel·lícula molt juvenil, molt ja tirant... O sigui, renuncien una mica al rotllo aquest... Marvel? No, és Marvel. Per tant, ja t'has de posar el segell i tatuar-te a sang el teu compromís amb Marvel quan entres. Pensava que havien fet una cosa diferent. No, l'han fet un pèl més per joves, en comptes de fer-ho tan tètric com algunes últimes de Marvel. Aquesta és més normal. A mi m'ha agradat, m'ho vaig passar bé i vaig tenir la sensació que no estava bé que m'agradés. Això sí que vaig tenir la sensació al sortir. Per què? L'ambient al sortir era... Per cert, has de quedar aquí. No, la pròstata la vaig educar perquè ho sabia i, per tant, vaig prendre mesures per poder veure els títols de crèdits, perquè hi ha una post... Surt l'original? No, no surt a l'autèntic. L'autèntic Spider-Man? Surten unes escenes post-crèdit, que es diu ara. Això està molt valorat ara, molt. I importants, perquè apunten el que serà el pròxim Spider-Man. El proper Spider-Man. I la veritat és que a mi em va agradar. Surten diferents ciutats i el Spider-Man aquest és molt bo, el que fa de Spider-Man, i m'ho vaig passar molt bé, però al sortir vaig anar un dia que hi havia gent. Un dissabte a la tarda, un divendres a la tarda, estava ple a petar, vaig notar que l'ambient generalitzat era de no n'hi ha per tant, me l'imaginava més gran, o sigui, era aquella actitud de sí però no. I en canvi a mi m'havia agradat. Clar, també és veritat que com que vaig anar sol no vaig haver d'interactuar amb ningú, però la sensació era que si jo hagués dit de cop i volta, pues a mi m'ha agradat molt, potser m'haurien apallissat i tot, que hi havia un ambient de sí però no. Jo crec que a mi em va agradar, ho vaig passar bé. És el Tom Holland, que és el nen de lo impossible. Sí, també dada fins a relativament important. Bueno, ens agrada saber que era el nen. Doncs sí, és el nen de l'impossible i jo crec que aquesta t'ho passes bé perquè és d'aventures. La pel·lícula del tsunami. Les pel·lícules que fan patir no m'agraden. I això surten ciutats, surten conflictes, hi ha uns dolents, uns bons. El dolent és dolent, però és una mica tonto. I llavors, prometo una continuació. Tu dius, això no se'ns acabarà mai. Jo vaig tenir la sensació que m'ho passava bé. També és veritat que arribo al final de temporada una mica una mica saturat de pel·lícules. Vull dir, tipus, avui menjarem qualsevol cosa, demana una pizza. I bé, la demanes i te la menges. Ara, i te la menges perquè tens gana, però no per res. Ara parlarem d'una de les pel·lícules que més gent m'ha recomanat i que he de reconèixer que no he tingut temps d'anar a veure, que és Yesterday. Tothom, en fi... Tothom me n'ha parlat, és la pel·lícula, l'has d'anar a veure... En aquests moments a la cartellera tens Toy Story 4 i Yesterday. Dic per crear debat familiar i inclús entre amics. És bona, és una pel·lícula crep nova. Quan surts has d'anar amb un crep nova i atipar-te i discutir-la. I és una pel·lícula, a veure si ho explico mínimament bé. Pel·lícula amb una idea excepcional, que és que en un món hipotètic hi ha una baixada de tensió a tot el planeta que fa que tothom oblida unes quantes coses, entre elles els Beatles. I hi ha un músic de carrer que està començant i que té les dificultats pròpies de la il·lusió, que
és l'únic que se'n recorda de totes les cançons dels Beatles. Sí. I aleshores, a partir d'aquesta premissa argumental molt bona, totes les situacions que això crea, no? Els equívocs, les contradiccions, etc, les paradoxes. I llavors això està molt bé. Llavors aquesta pel·lícula l'ha escrita un senyor que es diu Richard Curtis, que és un senyor anglès. Sí, potser sí, és anglès. Ara ho estic afirmant i potser no. Però és un senyor autor de moltes comèdies romàntiques, especialista en comèdies romàntiques bones. I l'ha dirigida un senyor que es diu Danny Boyle, que és un senyor especialitzat en tenir moltes grans oportunitats de fer grans pel·lícules, però cagar-la. Perquè no sé com ho fa, que no acaba mai dius, de rodonir la pel·lícula. De manera que aquí hi ha un xoc de talents. Hi ha algú que té una gran idea que és molt bo, i algú que té un gran criteri, sí, no és anglès, sinó de Nova Zelanda, perdó. Abans de que les hordes salvatges cremin casa meva. S'avisa, he rectificat la dada errònia de que era anglès. I aleshores hi ha aquest problema. O sigui, tens la sensació que la història està molt bé, que tu passes bé, què fas aleshores quan notes aquest conflicte? Passes de tot i et dediques a disfrutar. Clar. Tot i això... Que per això és el cinema, per passar l'estona. Sí, però tot i això tens alguns peròs, alguns reparos, mentre va passant la pel·lícula vas acumulant algun retret que tu dius, ja m'ho foto a sobre. No, m'agrada. La pel·lícula m'agrada, la recomano, m'ho vaig passar molt bé, és una gran idea, i és un gran homenatge als Beatles. La gent que no sàpiga qui són els Beatles, una mica com els personatges de la pel·lícula, doncs descobriran tenen una oportunitat d'arribar als Beatles a través d'una bona història. No la veré, no. No, clar, perquè tu vanes ja estàs Rosalía, ¿no? Ya es un altre estatus. Rosalía, las canciones, la última que ha hecho la escribí yo. ¿Eso lo sabías tú? La segona part o la primera? La catalana. En catalán, sí, eso la escribí ho vaig pensar de seguida que la vaig sentir. Es que mucha gente no lo sabe eso. Hi ha un aire Bunny. Mío. ¿Ves? El Bunny Sound. Tiene mi toque. El Bunny Sound. Bunny Sound. Muy bien. Ah, mira, eso me ha gustado. Eso es un buen gancho comercial. Bunny Sound. Veus, li has donat ara aquí. Contrata Sergi Pàmies d'assessor i mira, tot això. Sí, ja està molt bé. Que la gent hi vagi, ideal per aquests dies. Ben estrenada, l'han estrenat al moment, amb la quantitat de sales. Vaja, a mi em va... Jo, és més, l'he vist 2 vegades. Caram. I això? L'he vist 2 vegades. Veus? Doncs aleshores coincideixes amb la gent que me la recomana, que hi vagi, que hi vagi. Per què? L'he vist 2 vegades perquè el dia que hi vaig anar vaig compartir sala, potser amb la densitat de senyores grans parlant més alta de la història de la humanitat. De manera que l'experiència va ser com si tinguessis una interferència permanent. A vegades, quan vas pel món, et toca anar amb un cine en què se sent el metro. Sí. Tu estàs al cine i de cop sents... Cada 2 minuts passa un metro. A vegades sent la sala del costat. Sí, però... Sobretot amb Jurassic Park, quan fan dinosaures, quan estàs en una sala i fan dinosaures al costat, sempre el dinosaure entra a la teva sala. Aquí senties com 30 o 40 senyores grans que competien a veure qui parlava més. I aleshores vaig seguir i vaig dir, això no ho has disfrutat. Però això que era una convenció de CAES? No, era el dia que la van estrenar, era el divendres que la van estrenar. I vas decidir i vaig dir, me'n vaig a sopar. El mateix dia? El mateix dia. Me'n vaig a sopar i torno. Molt bé fet. Quin error vaig cometre? Que com que era a la nit i era un divendres, a la nit també hi havia molta gent. Més joves, t'he de dir, amb el qual el comentari... El jove que parla és com el vell que parla, de fet és el prototip del que serà el vell que parla, però parla més fluix. Perquè al no tenir el gaes, el nivell d'expressivitat és més baixet. Déu-n'hi-do també els mòbils i la quantitat de tonteria. Però, conclusió, la vaig veure 2 vegades seguides. Vol dir que molt dolent. Vol dir que et va agradar molt. Em va agradar molt. A veure, em va agradar prou com per veure-la 2 vegades. Bueno, canviem de pel·lícula. Anem amb Diego Maradona. És un documental que explora les 2 cares del mite del futbol durant l'etapa al Nàpols. Recordem aquell document un dia que vam recuperar que ell mateix no la recomanava. No vayan a verla, va dir. No vayan a verla, exacte. Va dir Diego. Exacte. No vayan a verla. No jo discrepo de Diego Maradona. Discrepes? Sí, jo crec que vayan a verla, sobretot a la gent que li interessi el futbol,
És un gran documental sobre un període molt determinat d'ell, que és l'inici de la decadència. És a dir, els anys italians. I tenen una característica molt curiosa, aquesta pel·lícula, que és que hi ha una brutal quantitat de material de vídeo domèstic. Sobre això hi ha un... I qui l'ha rodat, aquest vídeo domèstic? Aquí està la cosa. Hi ha dues històries. Sembla ser... M'ha dit que el senyor Maradona i el seu entorn eren uns malalts de vídeo domèstic perquè coincidia també amb els anys de l'esplendor del vídeo domèstic. Sí, senyor. I aleshores, m'ha dit un prestigiós periodista esportiu que ell té a casa seva, ara diré una quantitat, igual m'equivoco, 120 hores Maradona. De Maradona domèstic. Però qui té? Aquest periodista català. El periodista català. Té 120 hores de Maradona domèstic. Català, eh? Caram. Català, eh? Català. Un periodista prestigiós català m'ha dit que té un arsenal de vídeos domèstics. Però d'on les ha tret? Que els ha tret d'aquesta figura que ho firmava tot, que era de l'entorn. M'ha dit això. I aleshores jo relaciono que aquest personatge que tantes hores li va gravar, de manera que aquest nostre company i col·lega català tingui aquestes cintes, m'imagino que devia anar-se'n a Nàpols amb el Maradona i continuava formant de l'entorn i va continuar filmant una quantitat d'hores brutals. Llavors, això li dona un gran valor documental real en el documental, que a més està molt bé. Però veus a Maradona aquestes imatges de... en qualsevol situació. Fent què? Fent què? Dinant, obrint la porta sense pijama, jugant amb la seva criatura, perseguint borratxo, el veus sortint i entrant d'una discoteca. I li gravaven tot? I li gravaven tot, entrant i sortint de tumultos, perquè la gent estava boja per ell, pujant i baixant del cotxe, entrant a l'ascensor i sortint de l'ascensor. O sigui, la persona que l'està filmant només es dedicava a això. I llavors vaig relacionar les dues coses. Conclusió, que tots aquests 7 o 8 anys, que són els anys de la decadència, estan molt ben explicats. Sí que és veritat que no és un documental que expliqui tot Maradona. De fet, sobre el Barça no hi ha gairebé res, només una exquisita recreació a càmera lenta de l'entrada que li fa Goicoechea per darrere i que li destrossa la carrera. I allà no ho dic perquè a vegades hi ha gent que de tant en tant s'inflama amb la germanor amb l'Atlètic. Doncs bé, que recordin aquest moment grandiós i després hi ha les imatges de la tangana en què allà veus que Maradona tenia una certa pràctica de tangana. Te n'adones que no era un innocent, era un màster de la puntada de peu a la boca. Que no era la primera vegada que lesionaven un jugador de Barça, perquè a Schuster també li van trencar la cama casualment el mateix jugador al camp del Bilbao, vull dir, per fer una mica de memòria. Bé, anem amb una altra de les pel·lícules que el Sergi ens volia comentar, Serenity. Hi surten Matthew McConaughey i a veure si ho dic bé, és que... Anne Hathaway. Sí, és que sense ulleres se m'estaven sumant les lletres i he pensat, això ho llegirem malament. Serenity és un merdot. No cal ni que us acosteu, o sigui, ordre d'allunyament. És un merdot. És una pel·lícula que té grans actors, que hauria d'estar bé, es veu que el director és bo, però no ho entenc. Als 10 minuts veus que estan fent. És una mena de... Què estan fent, merdot? Sí, bueno, però no, els merdots no es fan expressament, per tant, hi ha d'haver... No els hi ha sortit. No els hi ha sortit. No val la pena, és una sèrie bé, no sé ni com s'ha estrenat. No ho entenc. No, hauria de ser un Netflix... Però de què va? Bueno, és com un Moby Dick barato. És a dir, és un senyor que es dedica a pescar, que està obsessionat amb una tonyina enorme i que té un passat. I aleshores aquest passat li torna i aleshores hi ha una... És una barreja de fuego en el cuerpo i Moby Dick. Bueno, i un gir de ciència-ficció baratet, també. Sí, i llavors fan uns girs... Un trauma, té un trauma. Té un trauma, aquest trauma li torna... La tonyina. Perquè llavors la tonyina. L'únic interessant és la tonyina. Vas pensant, bueno, a veure si la tonyina finalment agafa més protagonisme. No, merdot absolut, desastre absolut. No val la pena. Doncs acabarem amb l'última, que és Un amor impossible. Aquesta... Curiosa pel·lícula, aquesta. Sí? Francesa. És francès, el que anava a preguntar. És de la darrera remesa del contenidor. Però és el contenidor de pel·lícules franceses, al fons, hi ha una que han trobat... Han trobat com una caixa que posa Premium.
contenidor premium. I la serveixen ara? I la serveixen ara perquè els hi havia quedat... Saps? Un remanent, allò, va, l'últim. I és premium, eh? És una gran pel·lícula. Una pel·lícula delicada, és el que has de dir al sortida. Molt dura, però molt elegant, molt ben feta, sobre una història truculent d'una família. Deixem-ho aquí perquè ningú se m'acusi d'estripar-la. Però molt bona pel·lícula i un pèl llarga per persones que no, com tu diries, sensibles, amb una certa inquietud estètico-moral, ètico-filosòfica sobre la vida. De fet, els ingredients gairebé són de culabrot, és a dir, coses molt viscudes, de melodrama. Però molt ben fet, els actors magnífics i realment surts i tens poques coses a dir. Quedes una mica per parelles que quan l'han vist surten i estan en silenci una bona estona, saps? Perquè, no cal parlar. No cal parlar. Ara, si amb la parella sempre estàs en silenci, és un problema, no? Perquè et genera més silenci. T'he de dir que per l'escassa experiència que tinc al respecte, moltes vegades és molt millor estar en silenci que parlant. I tant. Moltes vegades. De fet, és el secret de les parelles. Sí, senyor. Que quan descobreixen que estan millor en silenci que parlant, potser tenen alguna oportunitat de que allò continuï. Si continuïn parlant, està claríssim que això s'acabarà. És el consell de Sergi Pàmies. Abans d'acabar, recordem que deia Maradona sobre el seu documental. Diego Maradona. Hablamos de cine. Le preguntamos si ya había visto el más reciente documental sobre su vida. Se llama Rebelde, héroe, estafador, Dios. Yo juego al fútbol y me gano mi trabajo corriendo atrás de una pelota. Y no estafen a nadie. Absolutamente. Si ellos quieren ponerle eso por atraer al público, me parece que están equivocados. Yo no me gusta el título. Así que si no me gusta el título, no me va a gustar la película. No vayan. Bueno, segons Sergi Pàmies, hi hem d'anar. Està molt bé. Sergi, que tinguis un bon estiu. Salut i, si no ens veiem, bones festes. Bones festes. Ens veiem fins al setembre. Salut i així. Bon estiu. Que vagi molt bé. Salut, sobretot molta salut. Gràcies, Sergi Pàmies. 3 minuts i mig i tot seguit la pregunta que molts ens fem, o que, si més no, molts, en fi, l'acabem patint. Per què ens posem malalts quan comencem les vacances? La resposta en 3 minuts 30 segons. Versió RAC1 amb Toni Clapés. Pinterest, Snapchat and Insta, Facebook, WhatsApp, the mumble rap. My dress sense is interesting, a snapback, take a look at my Tinder and tons of tats. None of that's true except the hat bit. I'm trying to fit back into the rap scene, but lactic acid just hits my back quick. I'm a 90s head and there's no back. Nova temporada i nova sintonia de Sergi Pàmies. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Inicialment, explica'ns una mica aquesta proposta musical de qui és? A veure si me'n recordo. Això ho tinc apuntat jo, si és un Pavel. Parov Estela. No, jo tinc apuntat aquí. Estelar ha de fer joc de paraules. Parov Estelar, es diu. Parov Estelar. Mango Rap. Això és un disjockey austríac. Que fa una cosa que es diu... Sí, bueno, perquè treballa sobre bases antigues i les modernitza i les adapta. I em sembla que el gènere musical al que pertany aquesta bonica melodia és electro-swing, es diu això. Electro-swing. I has decidit que ens acompanyi tota la temporada. El sistema és, durant 15 dies, està escoltant faig com una mena de criba. Començo amb 1.000 cançons i vaig eliminant. I aleshores la idea és que tingui un cert aire RAC1. Sí, no pots anar molt a cants gregorians o coses molt rares. Ha de ser enèrgic, dinàmic, una mica alegre, no ha de deprimir, perquè i al mateix temps no podia tampoc estar molt lluny de l'anterior.
Aquest era el propòsit. I sobre aquestes bases doncs, he pogut dedicar part de la meva vida a buscar aquesta sintonia. Saps que rebem molts mails, no?, de persones que pregunten l'origen de les sintonies que fa servir. A mi m'agrada, ja ho saps, perquè penso... Bueno, tu abans eres molt partidari, però ara has tornat a l'antiga sintonia, però tu sempre deies que s'havien de canviar sintonies. Vaja, jo això ho vaig aprendre de tu. Jo les canvio. Sí, però després vas dir que com que havies sentit la primera, que era la millor, havies dit tornem a la primera. No, perquè aquí, jo canvio la majoria de sintonies del programa, però la sintonia inicial, un dia vaig escoltar la sintonia del Luis del Olmo, que era la de protagonistes de tota la vida, i vaig pensar, home, si durant tants anys Luis del Olmo ha mantingut la sintonia, potser ha estat un error meu d'anar canviant les sintonies perquè Luis del Olmo l'identifiques amb aquella sintonia, no sé. Al final pensem massa. Bé, el cas és que, exacte, pensem massa també, però és divertit, estàs uns dies ocupat amb coses que normalment no t'hi dediques, i, era això, posar-se... A veure, ja veurem si agrada o no agrada. Hi ha una noia que es diu Imma, diu que on estigui la dels cogombrets... Clar, és que els cogombrets va ser... Ja comencem aquí... Hauràs de fer un recopilatori. Un CD de grans èxits. No, això és l'anterior. Els cogombrets és l'anterior. L'anterior aquesta. És la del Nino Ferrer. Le Cornichon. Le Cornichon. Sí. Aquesta és la de la temporada anterior. Anem a la de... Aquesta que no se suben. Aquesta ha pogut durar 15 anys. Deixa'm dir que les tres són molt bones. Sí, però clar, aquesta... A mi m'agrada més la d'abans d'aquesta, que era com una cosa satànica. Ara anem d'anar a la d'abans. Però veus, aquí me'n vaig anar una mica de RAC1. Aquí estaves més a Radio Estel. Sí. Aquí vaig tenir una crisi. Aquí vas anar a Radio Estel? Tenia un any reflexiu. Sí, tens raó. Però ara és retornada. Estaves escrivint el llibre quan vas... Quin any era això? 5 anys? Són 5 anys. No, estava acabant l'altre. 16-17, em diu el Lulujas. 16-17. Ah, no, 16-17, sí, estava acabant el llibre. Veus? Aquí ve aquesta sintonia. Et preguntava per les obres, has vist l'entrada? Sí, he vist l'entrada, he vist la cuina. La cuina m'ha interessat molt, algun concepte. La cuina, pels oients, explicar que és el lloc on hi ha una... És un lloc que abans era 1 metre quadrat i ara és 1 metre i mig. És a dir que, com a mínim, hi ha hagut una millora d'espai important. I és on estan les... La nevera. La nevera. Les màquines de vending. Exacte. Els microones. I un armari fabulós que a la part de dalt, quan l'obres no la pots acabar d'obrir perquè hi ha un llum que no t'ho deixa obrir. I facin un forat a la porta. Però també a vegades aquestes coses està bé. Sí, és la imperfecció de l'obra. És 1 metre i mig perquè falta les màquines, però això no és igual, Sí? Ah, esclar. El mismo espacio. Sí, falta les màquines, però no et facis... A la que guanyem les màquines tornarem al metre. És un miratge, ja t'ho dic ara, això. I la resta... Sí, molt lluminós, l'entrada molt bonica, jo trobo que està bé. Ara, com que tot el mes havia estat sentint les obres... Tenim una novetat, que és que el rellotge de l'estudi, la totalitat... També ho he sentit un gran problema, això. Però tens aquí un rellotge collonut. Sí, però com que sempre mires el rellotge de referència... Queixeu-vos, tot el dia queixant. De bici. Ara, quan vingui la crisi, ja veuràs. Com no tindrem problema ni amb el Mora ni amb el... Bueno, Sergi, a veure, una de les pel·lícules de l'estiu, no sé si tu n'has vist moltes, però diríem que podem dir que ha estat Érase una vez en Hollywood o no? Ui, estàs tocant un tema que no... Per tu, la pel·lícula de l'estiu quina seria? Saps que hi ha el disc de l'estiu, la cançó de l'estiu? La pel·lícula de l'estiu seria Érase una vez... Si fem cas de l'assistència del públic, és el Rei León. És a dir, si anem a taquilla... Bona, aquesta és bona. És el Rei León, la pel·lícula de l'estiu i del mes abans de l'estiu. Si anem a la tonteria ambiental, és, sens dubte, la pel·lícula del Tarantino. Tonteria ambiental. Tonteria ambiental a tope. Tonteria ambiental que no es veia des de La La Land. Recordes? Que va provocar tonteria ambiental d'hivern. Era d'hivern, perquè es va estrenar a l'hivern, aquella pel·lícula, recordo. Perquè la gent anava molt abrigada i hi havia aquell problema de la gent que es treia les bufandes al cine, que trigaven d'entre 10 i 12 minuts en treure's les diferents voltes que li havien de donar al folat. Aquesta és la tonteria d'estiu. Tonteria d'estiu és diferent. Es va estrenar el 15 d'agost per commemorar una matança, que ja, dius, home, molt gust no tenen. És a dir, com que tracta d'una història... Tracta d'una història que parla d'una època en què van matar a la Sharon Tate.
la Sharon Tate la van matar el 15 d'agost. Què van dir els hàbits carronyaires de Hollywood? Van dir, home, doncs l'estrenem i així es commemorem. De fa 50 anys, números rodons. De manera que la van estrenar als 50 anys de l'assassinat brutal i violent de la Sharon Tate. I aleshores és d'estiu, clar, una estrena d'estiu, ostres, no passa cada dia. Per tant, ha sigut important. Cines plens, vull dir que... no, jo diria que es va estrenar el 15, Però ella la van matar el 9. Ah, la van matar el 9, val. Però la commemoració... S'ho van fer ben bé. O sigui, el motiu pel qual l'estrenaven era commemoratiu. Era per l'aniversari. I aleshores la tonteria d'estiu és molta expectació, cines plens, que això jo ja saps que sempre estic a favor, cines plens sempre va bé. Entrades abans, com es diu això? Exaurides. No, que les compres anticipades. Això agrada? Bueno, això... O sigui, la tonteria cinematogràfica, el que més li agrada és quan comença a circular el rumor de que hi ha unes anticipades, venda anticipada. Això la gent l'excita fins a... Hi ha dues coses que exciten molt. És la venda anticipada i l'ofici i la professionalitat de la sala Fenòmena, que fa unes sessions i que potser diu a les 12 del migdia nosaltres començarem. Que llavors, però això ja és per un grup selecte, que aquests ja no diria que és tan tonteria com militància. Llavors, la tonteria és fer creure que això era un fenomen fabulós d'assistència. Tu vas a comprar les entrades el dia abans, perquè, clar, t'han escalfat el cap i hi havia entrades. Jo vaig comprar 4 entrades, perquè, a més, no vaig anar-hi sol. Anàveu 4? Vam anar 4. Vaig decidir que aquesta aniria acompanyat. A vegades el que faig és comprar 4 entrades i vaig sol, però en aquest cas no hi anava sol. Anaves acompanyat per comentar la jugada. A vegades, quan veig que hi ha tanta tonteria, si compres moltes entrades i vas sol, els fa molta ràbia. Perquè tu estàs molt ample, tens 4 entrades, i et van mirant i com dient, puc deixar el casco? No. És meva. M'has de deixar el puto casco aquí. Jo l'he pagat, aquesta entrada, Què et penses? La gent que va al Sant Nou... No ho havia pensat jo. Allà a pidolar el carnet, no? Que tens carnet. No, si el tinc no te'l penso donar. Vull dir que és una cosa pròpia meva. I aleshores... Està bé, m'he pensat, m'ha agradat això, de comprar dues... més entrades, sí, home, perquè a més et fas interessant, és com si estiguessis esperant algú, saps? Tota l'estona vas mirant com així, Però no. En aquest cas hi vaig anar persones que no vaig haver de llogar, eren persones amb les que tinc un vincle familiar, sanguini. I aleshores van venir aquestes persones a mi i vam anar a veure la pel·lícula. I la pel·lícula, molt bé, la pel·lícula que... T'ha agradat la pel·lícula? A mi m'ha agradat. O és un merdot, que dius? No. En absolut. Hi ha gent molt disgustada amb la pel·lícula, Sí, perquè, clar... Agrada molt o no agrada gens? Sí, però veus, aquesta és una altra cosa. És una altra de les frases tòpiques sobre aquesta pel·lícula. Aquesta pel·lícula, frase número 1, dintre del codi de l'estupidesa general ambiental l'estiuenca tarantinesca. No deixa indiferent. Quan hi ha multitud de gent que la va veure i li sua el nabo. O sigui, no saben quan surten si els hi ha agradat o no, que és lo normal. O sigui, tu pot ser que t'agradi, que no t'agradi, o que no sàpigues si t'ha agradat. I et sigui completament igual, o t'hagis adormit, o no t'hagi interessat. Però s'ha decidit que no. Aquesta pel·lícula o agrada molt o no agrada gens. Doncs hi ha moltíssima gent que no sap si li ha agradat molt o poc, algunes coses li han agradat i algunes no. Què passa? Que quan tot està, si ara si fóssim tertulians del matí, diríem polaritzat, quan es produeix la polarització, aleshores és impossible el matís. Desapareixen els grisos i aleshores hi ha o a favor o en contra. Exacte. I aleshores aquests són els que predominen, es noten a l'ambient. Mentre estàs veient la pel·lícula, hi ha unes mirades entre la gent de què ha de fer? M'ha d'agradar o no m'ha d'agradar? Saps? Una mica. Llavors, I a la sortida també. Ui, a la sortida, unes cares com dient, a veure qui és el primer que diu alguna cosa. Perquè, clar, són 2 hores 40 minuts. Has fet una inversió. Llavors jo surto al cine i em trobo un dels nostres oients. Dels nostres oients. Però anaves acompanyat per 3 persones més. Per tant, anaves protegit. Però com que són consanguínies, no parlen tampoc, són asocials. Perquè jo només vaig pel món amb gent que no parla ni s'expressa a través de la boca de la cara. Estaven al teu costat i no s'expressaven. Però no es manifestaven, eren espectres. I aleshores jo estava
també la meva actitud era espectral, en el sentit de ningú em digui res perquè no tinc ganes de parlar, perquè acabo de veure la pel·lícula i no estic per hòsties. I em anava a dirigir al pàrquing, que jo havia pogut aparcar al pàrquing tranquil·lament, tot i que deien que era un desfici. Bé, el cas és que... Què tal? Jo dic, a mi m'ha agradat. Frase amb la que dono per acabada la meva contribució al debat, A mi m'ha agradat, això és el que jo dic. Ja està. Però no em vull barallar amb ningú per una pel·lícula de Tarantino. I aleshores... una frase excepcional que denota fins a quin punt, amb quin nivell hem arribat. Clar, una persona que probablement arrossegada per tot el boom, la cosa mediàtica, la tonteria, el hipsterisme, el Tarantino, el Polanski, la mare que els va parir, carta d'amor al cine, carta d'amor a Los Angeles, diu, fluixeta. I vaig pensar, és collonut. O sigui, la vida és collonuda. O sigui, aquest tio, tota la seva inversió era arribar a la conclusió que era fluixeta la pel·lícula. Però no notaves que hi hagués una convicció. Era només el plaer de poder dir-ho. No hi ha per tant, diguéssim. Me l'imaginava més gran. És aquest esperit. El que t'ha passat a tu amb la ràdio. No, que t'imaginaves no. Jo crec que aquí hi ha hagut publicitat enganyosa. O sigui, aquí hi ha hagut... Amb les obres. Amb les obres. O sigui, la importància que se li ha donat en antena a les obres és molt superior al resultat. Jo crec que en el cas de la pel·lícula no. Se li ha donat molta importància a una pel·lícula que està molt bé. Clar. A mi m'ha agradat. A mi també. Si haig de demanar perdó i anar de genolls en algun lloc, a Montserrat, o aprendre amb els diàlegs de la pel·lícula al revés, ho faré. Però, en principi, a mi m'ha agradat. Jo m'hauria quedat 2 hores més veient la història. Jo no, per la pròstata. Ah, bueno. També diré que hi ha una cosa que la gent diu, sobretot no us perdeu els títols de crèdit, perquè... Ah, no, ja no els vaig veure, doncs hi ha una cosa important. Vaja. Sí, però jo, 2 hores 40, la pròstata, quasi bé la gent em deia, què tal la pròstata? Però on estava això? Fluixeta. Això que dius important, a quina alçada dels crèdits? Perquè me'n vaig anar... De seguida. Es veu que els que m'acompanyaven m'ho van explicar, perquè ells tenen la prosa, als ser més joves... Però es pot explicar o és un spoiler? No és cap spoiler, és uns putos... una escena que és com un anunci de l'època de tabac que fa el DiCaprio. Quan emeten això, que és després dels títols de crèdit... No ho he vist. Doncs jo estava al lavabo... No ho vas veure! Donant cops de colze amb altres pròstates, perquè, clar, ja sí que hi havia una aglomeració. Perquè hi ha menys, com t'ho diria, aforament al lavabo que a la sala. Una cosa que s'ha de resoldre, això. Bé, si tenim 400 seients, hem de tenir 400 lavabos. Perquè pot haver-hi una estampida. Una estampida. Llavors jo era... obrint-me pas, entre altres pròstates, a cops de colze, i vaig procedir a la micció llarga. Doncs ara m'he quedat amb les ganes de veure... Mira, estic per tornar-la a veure, per veure aquest fragment final... Que simplement que la gent sàpiga... Que s'esperin fins al final. Que s'esperin, si poden, si no tenen tampoc es tracta que es pixin a sobre, doncs que tinguin aquesta satisfacció. Per tant, la resposta que heu de dir és a mi m'ha agradat o a mi no m'ha agradat, sense entrar en la guerra. Hi ha una guerra. Hi ha una guerra amb aquesta pel·lícula, hi ha molta tonteria, i per tant jo... Però distreu? No, i tant que distreu. Una pel·lícula. Jo volia que... Passen coses, una rere l'altra. A mi, si arriba a durar una hora més, ja m'estava bé. Bueno, anem amb les estrenes d'aquesta setmana. Comencem amb Infierno bajo el agua, que, per cert... Molt actual, perquè està... És el que anava a dir. Ens situa en un poble de Florida on arriba un huracà de categoria 5. Per tant, estem parlant del Dorian. Aquesta pel·lícula es diu Crawl. Crawl és una modalitat de natació. Sí, crawl. Crawl. És a dir, els que la van fer van dir, farem una pel·lícula i li posarem Crawl. Llavors ve un cretí de la distribució a l'Espanya i al Marroc i diu, li posarem Infierno bajo el agua. Va, d'acord. Només això ja d'entrada. Jo crec que és molt més elegant, escèptic, dir-li Crawl. Però van considerar que era... Llamava més Infierno. Llamava l'Infierno. Aquesta pel·lícula és de puta mare. És millor que l'altre Tarantino. En el sentit de que tots els seus objectius els aconsegueix. El Tarantino, algunes coses... I algunes són meravelloses, però altres mires una mica el rellotge dissimuladament. En canvi, a Infierno bajo el agua no mires el rellotge. Infierno bajo el agua és
un puto huracà com el que hi ha ara, i una noia que ha d'anar a veure el seu pare i que es queda enganxada a casa d'ells, amb una casa que, com puja al nivell de l'aigua, perquè és Florida, potser he comès l'errada de no dir-li Flòrida, doncs puja al nivell de l'aigua i és una zona de cocodrils. De manera que els cocodrils comencen a donar-los pel sac durant 1 hora i 23 minuts. No sé si Curta, res, ja no sobra res. Només és això. Una noia decidida, empoderada, amb una relació turbulent amb el seu passat i amb el seu pare. El seu pare s'ha quedat en el sòtan, en el subterrani d'aquesta casa. Ofegant-se. S'ha quedat mossegat per un dels bitxarros aquells i està de puta mare. I ella l'ha de salvar. I ella, d'alguna manera, entre els dos, després d'haver tingut una relació tempestuosa, repeteixo, que els ha separat, les dificultats farà que ells hagin de tornar a unir-se. És completament inversemblant en el sentit de que els putos cocodrils els mosseguen reiteradament i ells continuen lluitant, cosa que si tu et mossega un bitxarraco d'aquests no tornes a fer ràdio en ta vida, doncs ells no. No, sí, què et diria jo? Et pica una abella? No, ui. Només amb una abella ja no estàs per... A mi m'ha picat una abella aquest estiu, al peu, amb un dit del peu. Imagina. Amputació, m'imagino que amputació, ¿no? Sí, sí, sí. 2 argentinas que se quedaron, también se perdieron en un bosque también y en la selva. Y Víctor Sandoval en Sálvame. Sí, però és que no m'interessa. En Superviviente, que le mordió a un dedo. La tortosa i la mosca negra, Sí, sí. El cas és que aquesta pel·lícula és l'hòstia. Recomano molt aquesta pel·lícula. És una pel·lícula, a veure, no és una carta d'amor a Flòrida, ni als cocodrils. No és un homenatge a Los Angeles, no és una reflexió sobre Polanski i Sharon Tate. No, és una sèrie B d'acció. Bueno, que està bé. Collonuda. Però pateixes, no? Pateixes, està super ben feta. Que això també a vegades... S'ha de dir. S'ha de dir, perquè sembla que qualsevol pugui fer cine. No, estàs allà agafat, patint, cridant a la pantalla, ¡cuidado! ¡Que viene el cocodrilo, darrere! Saps? Cine ja molt més buit. Ja, perquè no hi ha aquí no vaig DiCaprio trobar ni Brad Pitt. Del meu entorn que volgués acompanyar-me, per tant vaig haver de comprar entrades i anar-hi sol. Vas anar tu i el teu Polo Lacoste. Això mateix. Quantes entrades vas comprar aquí? 2. Perquè vaig pensar que era una pel·lícula que mereixia una assistència massiva. Eren 3, 2 altres persones també que rares. Els que anem a veure aquestes pel·lícules som gent estranya i repeteixo, a mi em va sorprendre moltíssim, perquè m'esperava un merdot, i a mesura que passaven els minuts deia, si aquesta pel·lícula és distreta. No, distreta no, Fa patir, senyor Marcelí. Però és que està molt ben feta. Hi ha unes persecucions del cocodrilo pujant per les escales, diguéssim. A mesura que va pujant al nivell de l'aigua, clar, cada cop han de pujar. Primer pis, segona planta, golfes... I pugen, I l'huracà entrant per tot arreu. No sé com ho han fet, I tot el tema huracà, llavors venen els salvadors, no? Els de llanxa. Els de Salvamento. Salvamento. I penses, aquests va cara pringaran. Sí, perquè se'ls mengen els cocodrils. Ara, els cocodrils no estan per hòsties. Perquè es veu que el cocodril no distingeix que siguis una cosa o l'altra. I vas veient, no hi ha possible spoiler perquè es diu Infierno bajo el agua. Tot i que es deia Carol. Mira, i nosaltres salvant els animals, fíjate. I els cocodrilos amb nosaltres no fan el mateix. Fíjate. Mira, aquest és el tràiler d'Infierno bajo el agua. ¡Papá! No podremos ir a por ustedes. ¿Papá? Els Dios mío. Bueno, en tot cas, ja, que s'ho miri. Qui vulgui qui vagi. Va, que hem de comentar altres pel·lícules. Parlem de El Rocco, M'avises, que no... Sí, el Rocco ja... Em sembla que ja ha arribat. Sí, el tenim esperant al toc. Bé, parlem de El cocinero de los últimos deseos, que explica la història d'un cuiner que ha perdut la passió pel seu ofici i que ha d'afrontar la fallida econòmica del seu restaurant. És que és molt difícil, mantindre un restaurant, perquè sempre has de mirar molt vull dir... No surt de... Nosaltres en el bull anem menjant...
Los números por los plats. De lo que parlem d'un cuiner, en aquest cas, top, tipus Adrià, tipus... No, és diferent. 3 estrelles o és una altra dimensió? És una altra dimensió. Tot això passa al Japó i és un cuiner malhumorat que té molts deutes i que ha fracassat. És jove, és talentós i té una característica, que no oblida mai el gust d'un plat que ha menjat. O sigui, ell prova unes croquetes i sap, li queda fotogràficament... Bueno, però això passa a tots, no? No. Home, jo recordo... Sap fer-ho. Jo no, jo fer-ho no. És a dir, desconstrueix mentalment i ja té la recepta. I aleshores, aquesta història actual, està barrejada amb una història del passat, flashback, sobre un avantpassat que... D'ell. Això ja es veurà, si és o no és d'ell. En tot cas, un cuiner que explica tot el conflicte de la guerra de Manxúria, que era Rússia, Japó i Xina. I aleshores anem alternant la part antiga amb la part actual. El resum seria: la història és collonuda, en el sentit de que aprens moltes coses, està molt ben feta, és maca, tal, i en canvi està feta una mica com una sèrie francesa o belga de diumenge a la tarda a TV3. És a dir, està molt per sota el com que el què. El què està molt bé, que és aquesta història, surten a més unes receptes espectaculars, però en canvi la manera d'explicar la història és una mica primitiva i una mica... no arriba, justeja molt el com. Doncs mira que és una llàstima perquè la història està molt bé. La història, és a dir, si fos una novel·la seria millor, perquè t'ho imagines. En canvi, al veure-ho, doncs jo crec que no arriba. Però la història és molt maca i està molt bé. I encara tinc el gust dels macarrons del Nostrum, encara els tinc. Però d'aquest any? No, d'anys enrere. Encara els tinc és important. A la boca. Però els sap fer, que és el que fa aquest... No, aquesta és la tragèdia que tinc. Però te recordes el gust del plat? Boníssim. Parlem d'Anna, que és una model que es converteix, atenció, en una de les assassines a sou més perilloses i temudes. És una superheroi. No, no és ben bé. És Luc Besson, és una pel·lícula d'acció que ja l'ha feta, és Nikita... Volia dir això. Són aquestes pel·lícules, molt ben feta, passes l'estona, surt gent guapa, unes persecucions... Està bé, a veure, està bé si et punxes abans d'anar al cine. Vull dir que és un cinema d'evasió pura. No, està bé, un cinema d'acció, però no vagis a buscar res profund, i sobretot el que decep és que ja l'has vista. Ja l'has vista. Fa una mica de ràbia. Això passa com quan vas... L'has vista feta pel mateix tio. Llavors dius, home, xato... Explica una altra cosa. Treballo tu una miqueta més. Mira que jo amb això soc públic fàcil, perquè a mi l'únic que m'interessa ja en aquesta vida és el cine d'acció. És a dir, que passin això, dame más. I en canvi aquí, doncs, jo vaig tenir la sensació que tot hi està bé... I qui és la protagonista? Una noia que jo no l'havia vist mai. O l'havia vist potser amb un paper secundari molt remot, una noia molt espectacular. Sasha Luz? Sasha Luz, probablement. No sé qui és. Els noms no m'interessen, també t'ho he de dir. Perquè, a veure... Hem anat a una festa, he conegut... Abans em deien, hem conegut a Yen. Hi havia una Yen molt maca. Doncs és això, vas al cine, coneixes una Yen molt maca, te'n tornes a casa i dius, mira... És russa, aquesta noia. Imagina't. A mi m'agrada aquestes pel·lícules d'aquestes dones amb acció. Sí, era russa. El tema vas veure una... Toni, està superben feta. El tema vas veure una... Les dones tremendes, tremendes. Que s'ho carregava tot i repartia tot. Ara no faig la pel·lícula. Surten uns dolents russos de debò i després surt tot un tema de les models, perquè ella es fa model i aleshores viuen a París amb un pis, amb un altre model, tot així. I l'has vist doblada, allò que parlen aquí el rus? No, sí, l'he vist en doblada, perquè aquesta m'agrada veure les doblades. Més que res per la sala. Últimament m'estic tornant fetichista de sala gran. I aleshores a vegades... Doncs vés a la sala Aribau, que li queden... Sí, però a vegades negocio amb mi mateix. Què prefereixes, una sala petita amb subtitulada o gran? Depèn de la pel·lícula. Aquesta, com que era d'acció, vaig dir, vinga, dame más. Com que anem malament de temps, de les pel·lícules que queden... Què queda? A veure. Home, queda... A veure, triem en una. El hotel a orillas del río. És marmellada coreana, però en blanc i negre. Marmellada pura, però a mi em va agradar. T'he de dir que em va agradar. Però és marmellada. En blanc i negre i uns problemes entre pares i fills. Però t'he de dir que a mi em va agradar.
Tenim Objetivo Washington DC. Oh! Això és exactament el tràiler. Només que veia el tràiler i en tenim prou. Però que això que va d'un president... Sí, no, vienen los drones, vamos a matar. Que salven el president. Salven el president, que és el Morgan Freeman. Sí, que l'han salvat 34 vegades sobre el president. ¡Oh, spoiler! El negro. Que no sigui al final el president real. La pel·lícula del Tossar, quien a hierro mata, he vist el tràiler, vas veure el tràiler bona pel·lícula. Tan llarga, vas veure un tràiler tan llarg que ja he vist la pel·lícula. Li ha fet molt de mal, perquè l'ha trinxat. També veient el tràiler ja ho has vist. Però està bé, sobretot els actors. Els actors ho fan molt bé. La història... Ja. El Tossar, per això, sempre fa aquests papers d'home castigat. Robert De Niro. A veure si m'entens. Vull dir que al final, i el DiCaprio, tots fan el paper aquest. I al final també faig el mateix paper. Chicos Buenos. Tres amics que van a una festa i acaben en un... És una pel·lícula molt rara perquè és de nens, però tot el rato està fent guarrades i parlant malament i parlant... És molt rara. És una pel·lícula molt rara. Però de quina edat? No hi aneu amb nens. Molt important. És per adults. Però, clar, una pel·lícula sobre nens per adults es crea un contrast generacional. Rara. I per acabar, una íntima convicció. És un espessor de tribunals francesa. Bona pel·lícula. Però és per a aquelles persones que no li agrada l'acció, que no li agrada Tarantino perquè diu molts tacos, i que volen una pel·lícula amb substància. Vol substància, íntima convicció. 2 hores de tribunals. Aquesta m'agradarà. Sí, però bona, Sí, no. És a dir, el container de pel·lícules franceses... La vas veure original o original? Boliche. Però com és que aleshores vas anar a veure Anna amb doblada? Perquè Anna era l'acció. I volies pantalla. I volia pantallot. Volia que quan derrapa... Sí, el party, saps? Sí. Digue'm com parlaven els russos. No ho recordo exactament i a més sóc molt dolent pels accents, perquè els russos a més no parlen així. És de les pel·lícules que parlen així. Jo que he tractat amb russos mai a la vida hem parlat així. Però bueno, si els fa il·lusió que parlin així, és més, els russos fan veure que parlen així perquè no decebre les expectatives. Però tu et deien Sergi o Sergei? Sergei o Sirioja. Sirioja era el diminutiu. Com? És Sergiet. Això és Sirioja. Que maco. Sergei, però això els russos. Sí, però jo no hi havia russos. Estic preguntant. Com et deien? Sergei. Sergei o Serioja. Serioja és el diminutiu. És el diminutiu. Yo habría preferido que me llamaran Sergei, pero cada uno tiene su gusto. Va. Sergi Pàmies, moltíssimes gràcies. Gràcies per acompanyar-nos. Fem una pausa de 2 minuts i, com deia el Sergi, Rocco a l'aparato. Versió RAC1 amb Toni Clapés. My interests are Pinterest, Snapchat and Insta, Facebook, WhatsApp, the mumble rap. My dress sense is interesting, a snapback, take a look at my Tinder and tons of tats. None of that's true except the hat bit, I'm trying to fit back into the rap scene, but lactic acid just hits my back quick. I'm a 90s head and there's no vaccine. Són les 4 de la tarda, 10 minuts, i ens acompanya a l'estudi de RAC1. Sí. Ai, que no he tapat el rellotge avui, perdona. El rellotge és increïble. És un gag, és increïble. Gag recurrent. L'altre dia vaig anar al quiosc diumenge, i la quiosquera em va fer la broma, em va dir: Tec, que avui et regalaré un rellotge, i no sabia de què anava la broma, i em diu, com que RAC1 no us funciona bé, i volia regalar un rellotge del Barça, que estan de promoció de Mundo Deportivo. I no el vas voler, I aleshores ja vaig entendre la cosa per on anava. Mira, ja te pa el rellotge con una fulla de paper. Per tant, les 5 i 10 minuts, deixeu-me saludar a aquesta hora Sergi Pàmies. Sergi, bona tarda. Bona tarda. Que ara em deia l'Aleix Pariser, confirmava que sí, que per Movistar Champions podreu escoltar la transmissió del partit del Borussia Dortmund-Barça, que es juga avui a partir de les 9. A la RAC. Es juga al camp del I la juvenil, el Llom League, segueixen igual, Sí. Borussia 0, Barcelona 1. Què tal, Sergi, com estàs? Molt bé. Celebro que estiguis bé. Setmana on moltes novetats d'allò. Plats forts no n'hi ha hagut, no? O tinc la sensació, vull dir, així com uno era una vez de Hollywood. La tonteria era màxima. No hi ha hagut fenomen. Ara, és el que et anava a preguntar. Pel·lícula tonteria no hi ha hagut. Però, bueno, Déu-n'hi-do les que van estrenar. Vull dir que ara són carretades, les que arriben cada divendres. No són... No tens temps de veure-les totes? No. Jo fot molts... Abans ho veia tot.
I ara fa un parell d'anys que és impossible veure 12 pel·lícules per setmana. No és un pressupost, això, eh? Sí, però a part del pressupost no hi ha manera de combinar-ho, a part de que algunes no són... Perquè tu vas, quan encadenes tanta pel·lícula, tu acabes d'una sala i ja... Poques vegades, alguna vegada ho he fet. Necessites un break. Sí, m'agrada més anar-hi un cop al dia, diguéssim. Però ho fas d'estranquis, que vas de sala en sala? No, això ho trobo de miserable. No. El otro día un colaborador de este programa que lo dijo, que vamos, que iba de más joven por las salas y arrasaba toda la tarde. Ah, sí que ho va dir, això? Sí. Dijo Rocco Siffredi. Bueno, clar, venint del Rocco. No he dicho el nombre, hombre. Usted que va de caballero gentil, va y se dice el pecado, pero no la pecadora. Comencem amb Vivir dos veces, una pel·lícula de Maria Ripoll sobre segones oportunitats. Sí, és sobre... Vivir dos veces és sobre Alzheimer. Sobre Alzheimer, per molt animada. Bé, la cosa és una pel·lícula que intenta tractar el tema de l'Alzheimer amb una història que t'atrapi, que no et deprimeixi. Per tant, la voluntat i la intenció és bona. Tu estàs al cinema i el que t'estan explicant és una història que d'alguna manera t'ha d'emocionar, t'ha d'interessar, t'ha de fer reconèixer tot el que representa l'Alzheimer, però al mateix temps és una pel·lícula. Per tant, passen situacions una mica inversemblants, els actors ho fan bé, és una pel·lícula correcta. No, jo diria que és només interès... Clar, el gran dubte, persones que tinguin a la seva família, no? Persones que tinguin a la seva família o que hagin viscut això, els hi agradarà o no els hi agradarà? Jo crec que tu has de prendre més com una pel·lícula que com un document sobre Alzheimer, perquè potser hi ha un pèl massa sucre, però està bé, eh? I els actors ho fan molt bé, molt correcte, funciona. Ara, diríem que és per gent de la meva edat, ja. Més joves no. O sigui que no hi vagi algú de 30 anys, de 40, de 50. No, 50 sí, ja hi pot començar a anar. A partir dels 50 és una pel·lícula interessant. Interessant, funciona, bueno, ja et dic que vas seguint l'acció, tens una curiositat per veure què passa i ja t'ensumes que pot passar una cosa o l'altra, els actors ho fan bé, per tant, sí, correcte. Va. Anem amb un dels, que diem, plat forts d'aquests dies, que és It 2, que és, no sé si és una seqüela o la segona part de la primera, que es deia It, d'aquell fenomen del pallasso que fa por. El pallasso que fa por, repugnant. El pallasso és repugnant. Però el d'ara o l'anterior? L'anterior i el d'ara. Que aquesta és una qüestió a estudiar, perquè sempre el pallasso... El pallasso ha estat molt maltractat, en política i en cinema. I sempre hi havia la trucada famosa del Torta i Poltrona als programes, quan algú utilitzava la paraula pallasso despectivament. I està enfadat, amb això dels... també? Sí, el van trucar i estava molt disgustat. Però abans trucava als programes, me'n recordo, era un clàssic dels anys 80, 90, però després, clar, com que ja va dir, no hi ha manera, això no hi ha manera de salvar-ho, i la ignorància i la tonteria, doncs, sempre guanyen. I aleshores tot el tema pallassil és això, el pallasso trist primer, després allò del pallasso del Simpson, després... Així hi ha hagut molts pallassos especials. I aleshores aquest és un pallasso repugnant. És el pallasso psicòpata, és el pallasso assassí, és un pallasso... Llavors ja... L'Elite 1, a veure, no devia ser tan bona quan no me'n recordo. Llavors, aquí va passar una cosa curiosa amb aquesta pel·lícula. La pel·lícula es va estrenar a moltes sales, amb una... It 2, 2 hores 40. Caram. I quan jo vaig anar-la a veure, ho sabia. O sigui, sabia que durava 2 hores 40. Perquè ara m'ho miro, més que res per la pròstata, per fer previsió si haig d'anar amb penyals o no, amb bolquers o no. Aleshores, jo arribo al cinema, arribo al cinema i jo sempre vull pagar entrada a la taquilla, perquè crec que aquella pobra gent que treballa allà de taquilleres no vull anar ni a servir caixes ni a tripir polles. M'agrada i tampoc vull anar a les màquines que hi ha allà, perquè em sembla que si hi ha una persona que està allà guanyant-se la vida, doncs com a mínim... Això ho vaig veure l'altre dia, disculpa, faig un parèntesi, en un supermercat. Una senyora, que hi havia un xicot que anava dient si volen passar vostès perquè els obliguen, també, aquest xicot. Si volen passar vostès a fer-se vostè... I una senyora va dir, escolta, un discurs que va estar bé, va dir, no, porque si yo ahora me paso los productos y me los cobro, a ti te echarán en unas semanas y defiendo tu lugar de trabajo. Molt ben dit, molt ben dit. Molt ben dit.
I tot el supermercat en silenci. Com si fos el gran dictador al discurs de final, I la senyora es va quedar allà, fent la cua. I el pobre xicot que anava... Home, perquè l'obliguen. La feina d'ell és que la gent vagi a la màquina. L'han contractat contra l'altre. I en canvi la senyora li va dir no. El capitalisme és així. Bé, el cas és que jo anava cap a la taquilla i era com una mena... Era al matí. Sessió al matí vol dir que no hi havia cua. A mesura que em vaig acostant a la taquilla per veure It 2, és a dir, hi havia una relació entre la meva intenció i el que estava a punt de passar-me. Ara faig com els escriptors dolents, que anticipo el misteri. I aleshores, quan arribo a la taquilla, me n'adono que la taquillera està plorant. Pausa dramàtica. I aleshores jo penso, hòstia, no, jo porto 59 anys anant al cine. No havia trobat mai en aquesta situació. La vida, el que té la vida. Les màquines normalment no ploren. Quan entres en una web a través de l'entrada, no ploren. I aleshores, clar, què fas? Una situació... T'esperes. No era una taquillera jove. Que si hagués sigut molt jove, d'alguna manera hagués donat una importància en el plor relativa. Hagués pensat, bueno, xicot, s'ha embarallat amb el xicot. Gent jove, patou, aquestes coses. Ha tingut un disgust. Però clar, una senyora... Gairebé de la meva edat. Gairebé vull dir que era més jove. Eso son las hormonas. Escolti, faci el favor. Silenci. I aleshores, clar, jo m'acosto i haig de... Clar, penso, està treballant, està aquí, amb el seu nom amb una xapa posada en l'uniforme, i penso, hòstia, què has de fer? I vaig dir, primer vaig preguntar si estava bé. I vaig preguntar, està bé? Es troba bé? La puc ajudar amb alguna cosa? No passa res, tinc un mal dia. Suposo que amb una gran elegància va fer el que es coneix com a el·lipsis biogràfica. En comptes d'explicar-te la meva vida, et dic que tinc un mal dia i tu ja ho interpretes. Vaig anar a l'entrada, vaig agafar allò que li dic la butaca perquè sóc un maniàtic. Va sempre la mateixa? Sí, depèn de la sala. Sí, és més gran o més petita, clar. Aquesta era sala gran, doncs vaig donar les dades, ella em va donar l'entrada i vaig dir, escolti, que vagi molt bé i que no sigui res. Però ja estava tocat, jo. Ja no era la mateixa persona que anava a veure It 2. Era una persona que havia vist a la taquillera plorar. I aleshores, una mica candilejas, tot. I aleshores vaig entrar al cinema, vaig posar al meu lloc, sol, evidentment, perquè un diumenge o un dissabte no hi havia ni Déu, i comença la pel·lícula i vaig pensar que això és una merdot de proport. Tot i que els primers minuts són interessants. És un grup d'amics que havien tingut un trauma, suposo que en l'It 1, no me'n recordo, i que molts anys més tard han de tornar al mateix poble, és a dir, anem a munyir la vaca del pallasso. Del pallasso. I aleshores comença bé, interessant, però a partir de la mitja hora jo anava pensant, aquesta pobra dona que plora a les taquilles, no sé, em semblava molt més interessant. Generava més interès... Més inquietud. Perquè et preocupava més el que li passava a la taquillera. I sobretot no aconseguia entrar en la pel·lícula, perquè la pel·lícula era un merdot, repeteixo. Si la pel·lícula hagués estat bé, jo m'hagués oblidat ràpidament de la taquillera. Però no me vaig oblidar. I aleshores anaven passant uns minuts, vaig mirar el rellotge... Que per cert ha subratllat 2 cops merdot. Sí. Bueno, merdot, que és la impressió que jo tenia. No estem anant a millor. Van passant els minuts i no vas a millor, vas a pitjor. Alguna coseta que dius, mira, això encara, el pallasso té una importància. Perquè és el mateix? És el mateix? Sí, és el mateix. Però en els minuts que jo vaig veure té una importància relativa. Vols dir que el maquillatge... Sí, bueno, sí, és fastigós. ¿Es el Augusto o el Cara Blanca? No, és és una mica... És el Circo Europa, que és medio semicalvo, ¿no? Semicalvo i con... Sí, és un asqueroso. La Cara Blanca i llavors el somriure aquest, fastigós. Gran carpa, Circo Europa, con tigres i aleshores aquest bon home, van passant coses horroroses, inversemblants, estúpides, algunes. Els actors, inclús, que alguns els reconeixes que són bons actors, fan fatal, perquè estan cobrant la pasta per fer-se a la piscina i res més, o pagar els impostos perquè el gestor els ha estafat, i aleshores el que tu dius, a veure, si ningú està interessat en que aquesta pel·lícula funcioni, què foto jo aquí? Perquè clar, has de pensar que estic sol a la sala. Acabo de veure Sol. Acabo de veure la taquillera plorant. La gent que està treballant en aquesta pel·lícula no se la creu. No se la creu ningú. No se la creu ni el director, ni els actors, ningú. Tot i que hi ha una pasta. Portava una hora i 25 minuts. I vaig dir, saps què?
avui, el mateix que la taquilla. No és el dia. No és el dia. Em vaig aixecar i me'n vaig anar cap a casa. Perquè quan vaig sortir vaig mirar si hi havia la taquillera, però ja no hi era. Perquè, clar, a les 12 del matí no és que hi hagi una... No vens les entrades. I et van veure marxar de la sala? Home, no em podien veure perquè estava sol. No, però vull dir... Algú del no sé cine... si has estat mai en un cine a les 12 del matí. El maquinista? No hi ha ningú. O sigui, no, el maquinista no hi ha màquines, tot és un robot. No, vull dir que quan vas marxar tu, no la projecció ja no hi ha ningú mai. Clar. Sí, va seguir. Clar que va seguir. Sí, era una projecció en una sala... Sí, sola, buida. Sense ningú. Sense ningú. I la que projecció... jo hagi vist, perquè a vegades m'han dit que hi ha gent petita que no la veig, que hi és a dintre. Però que la projecció va continuar sense ningú. Cap problema. Però és que no té cap sentit, això. No té cap sentit, però tampoc té sentit moltes altres coses. Llavors, aquesta és la història. Mira, marxa a l'espectador que hi havia, para la màquina i rebobina. Sí, pots avisar inclús. Escolta, tanqueu que me'n vaig. No, però aquí el dubte és, clar, podria ser que aquesta pel·lícula, ho dic a nivell d'informació pels oients, no? Que perquè aquest programa, encara que no ho sembli, és de servei públic. Ah, sí? I aleshores podria ser que algú digués, home, però és bona o no és bona? No ho sé. Perquè, clar, jo he vist la meitat. Una mica més de la meitat. Una mica més de la meitat no val la pena que hi aneu. A partir de la meitat... Remunta. És un bé de Déu i agafen el puto pallasso i el foten a la planxa. Vull dir, no ho sabem. El que és evident és que no pintava bé. No pintava gens bé. Jo per mi que la dona, a la taquillera, plorava perquè sabia greu vendre entrades d'un merdot aquest. Eren unes multisales, Clar, jo vaig pensar, la mitjana, no pot ser que totes siguin per plorar. Vull dir que... Clar, m'estava imaginant la imatge de la projecció de la pel·lícula en una sala buida, és que no té cap sentit, això. I aleshores l'endemà vaig anar a veure una altra pel·lícula. Al mateix cine? Al mateix cine, a veure si estava millor la taquillera. Perquè anava patint. I estava... O sigui, vam fer veure com si no ens coneguéssim. I jo li vaig demanar entrada, però no estava plorant. I la vas veure serena? Sí. Com a mi no plorava. A lo millor la seva vida continua a ser un infern, però... em va preocupar fins al punt de tornar l'endemà, no a veure It, Què vas anar a veure l'endemà? Em sembla que aquesta de Vivir, o del Vivir dos veces, o una d'aquestes, sí. Però anem a la història. No, molt interessant. Pel que fa a It 2. No, això que hi hagi una projecció d'una pel·lícula sense ningú, realment m'ha cridat l'atenció. Bueno, anem amb Hotel Bombay, que tot i que ens pot, per un primer moment, m'ha vingut aquelles pel·lícules que em van fer una saga d'Hotel Marigold. Sí, aquella dels vells que trobaven... Que n'han fet dues. Han fet dues, sí. M'agraden molt, aquesta pel·lícula. Aquesta no té res a veure, perquè és la que està basada en els atemptats de fa uns anys a Bombay. Sí, en un hotel que és el Taj Mahal, que va ser una matança, una carnisseria brutal. Aquesta pel·lícula és l'hòstia de bona. És una pel·lícula brutal. Amb actors, algun actor conegut i altres que no coneixem, que deuen ser molt coneguts a la Índia. Si no recordo malament, en aquest hotel hi havia Esperanza Aguirre. Pot ser. Em sona? Sí, o que diversos hotels van desviar uns quants... I ella em va resultar afectada, que em va sortir mare. Es va atacar els mitjons. Exacte. I sí que recordo uns familiars d'una amiga meva que sí que estaven en aquest hotel i que ens van explicar, ho dic perquè és un atemptat que me'n recordo perfectament. És brutal. La matança és... Que ho van viure i que va ser... És una pel·lícula d'acció, està plantejada com una pel·lícula d'acció basada en fets real, molt ben feta, vol dir molt ben feta. Em diuen que Aguirre, Xenio Lobo, que és un ordinador, que estava en un altre hotel que es deia Oberoi. Veus? Jo tenia aquesta idea de que els havien com traslladats en un altre lloc. Perquè en aquest hotel la veritat és que de gent viva en va quedar poca. I aleshores expliquen molt bé tot el que... És una pel·lícula d'acció plantejada com de morts, molt violenta perquè les coses que van passar són molt violentes, amb el grup terrorista aquest que va pelant gent, i que estan teledirigits per telèfon. És una cosa... És a dir, tota l'acció dels terroristes els hi van dient el que han de fer. Una cosa fot una por, posa els pèls de punta. I aleshores, gran pel·lícula, i què passa amb aquesta pel·lícula al final? Que surten els de veritat, els vius supervivents, amb una festa, un vídeo, que es veu la festa de celebració, que després van... Perquè tota la gent que va sobreviure va voler tenir un acte d'agraïment al com s'havia comportat el servei i l'hotel amb els hostes. I aleshores es veu aquesta imatge final. Vull dir que us espereu si aneu a veure. Gran pel·lícula. Jo, va impressionar, em va agradar, vaig trobar-la que a nivell d'acció també era molt bona.
les petites trames funcionen, i, per tant... Però fa patir. Sí, fa patir. Bueno, clar, està basada en fets... Està basada en fets reals, clar. No és una pel·lícula que et sorprengui, però el realment... conegut que deies deu ser el Dev Patel, que és el de Slumdog Millionaire, això mateix. No, sí, exacte, sí. Que és un guapot. Sí. Doncs aquest, sí, aquest és l'estrella... Bé, anem amb una altra pel·lícula basada en fets reals. Es tracta de Viento de Libertad i explica com van intentar fugir dues famílies d'Alemanya Oriental l'any 1979 a bord d'un globus aerostàtic. Sí, és com el programa del Francesc Mauri, però amb alemanys de l'est. I aleshores intenten... L'única semblança és el globus. I que, per cert, que el del Mauri va patrocinat. Va patrocinat, sí. Aquest no va patrocinar... El Mauri va patrocinar tot. Se'l fan ells. Per això t'ho dic, que clar... És una pel·lícula basada en fets reals, que al final surten les fotos dels reals, això és molt bonic. però crec que no arriba. T'explica la història, és fidel als fets, els actors no ho fan malament, una pel·lícula alemanya, no acostumem a veure pel·lícules alemanyes, te la creus, però no té un gran interès. Per tant, si has de fer... Li falta èpica? Li falta cine. Li falten escenes emocionants, li falta... No, èpica n'hi ha, perquè tota l'estona una mica com el que li passa al programa del Mauri. Sí, home, el que passa... Escenes emocionants. Ara, el programa del Mauri no està pensat amb la idea de que caigui el globo. Vull dir que aquí hi ha un perill, com que se l'han fet ells. Però al Mauri hi ha alguns moments que si tu estan en un croma també t'ho podries creure. Està tan ben fet... A mi del programa del Mauri... Que està tan ben fet que dius... És que pràcticament ni es mou aquest globus. Del programa del Mauri el que m'ha interessat més és l'esmorzar últim, la part final, que estan esmorzant. Allò m'encanta, perquè trobo que trien llocs molt macos per esmorzar, hi ha com un ambient com dient, ja hem acabat el programa, saps? Està bé la idea de fer aquest. No, i un bon esmorzar, hem de fer molts programes, això. Un cop acabes el programa, que es veiés el sopar posterior o les copes que prenen, bueno, ja està, és un tret de sobre. Home, en segons quins programes... uns karaoke és algo, ¿sabes? Es que si te vas a la Garrocha en globo, siempre luego, cuando aterrizas, después de tomarte el cava y la coca, siempre te dan... Un esmorzar. Sí. Està bé, clar, per recuperar-te. Embotit, no? No, botifarra... No, però en programa del Mauri... La botifarra no és embotit. El programa del Mauri van per tota Catalunya, amunt i avall, amb el globus. L'últim va ser l'últim al Poblet, no? Sí. En fi, he tret el tema del... No. He tret el tema del Francesc Mauri perquè va de globus. T'agradaria, I, bueno, no sé si... Ai, no t'agradaria? Clar que sí. No, en principi no. A nosaltres ens agradaria veure. No. I a sota de convidat, el Quim Monzó, saps? Que el repari el globo. Pregunteu-li al Sergi... Al cotxe, vols dir? Sí, al cotxe, saps? O al Jordi Beltrán. Vés a l'esmorzar directament. Vés a l'esmorzar, al final. Exacte, podries anar a l'esmorzar directament. No et fa gràcia. Bueno, per tant, i el Viento de Libertad acaben esmorzant o no? No acaben esmorzant, acaba bé, perquè la història es coneix, que van aconseguir-ho d'anar-se'n de la República Democràtica Alemanya a la República Federal, i aleshores, bé, és una història menor. El que heu de dir és que està bé, però que és una història menor. Llavors, l'exotisme de la cosa alemanya és l'únic interès que pot tenir. Però no és una bona pel·lícula, no. Anem amb un altre documental sobre, en aquest cas, els escàndols sexuals, per tant, basada en fets reals, de Harvey Weinstein, aquest productor, recordem-ho, acusat de violació, assetjament, extorsió i xantatge. Intouchable. Això és un documental que t'explica tot el que més o menys hem anat seguint així amb tota la trama. T'ho explica tot, des del principi fins al final. Llavors és una manera d'ordenar. És com si ja no cal que llegeixi mai més res sobre el senyor aquest. Ja m'ho sé, ja vaig veure el documental. I què dura el documental? 1 hora 40 minuts. Vull dir que Déu-n'hi-do. Surt tot. L'ordre, la manera, com el van apretant, com ell es defensa, com els advocats... Ben explicat. Correctament explicat. Correcte, és correcte. Tot és escèptic, no. Tot. No és groc. No és groc, però tampoc seria per guanyar el Pulitzer. Està bé. Però també li falta
substància... Acabes de trobar res bé avui, Bueno, no, perdoni. No, Hotel Bombay. Exacte, què més vols? Senyor Marcelí, el que no val és saltar-se quan ho defenses. Però també et veig com a desganat. Los años más bellos d'una vida. Pel·lícula francesa, aquesta sí que t'agradarà. Aquesta és una pel·lícula que també van haver-hi coses extra cinematogràfiques que van... Aquesta és una pel·lícula que és agafar una pel·lícula que es va fer l'any 66 que es deia Un homme et une femme, que era una pel·lícula que va guanyar l'Oscar, superensucrada, romàntica, que va inventar els passejos per la platja amb un gos a càmera lenta. Doncs aquesta pel·lícula, que era d'un autor francès que es deia Claude Lelouch i que els actors eren el Jean-Louis Trintignant i l'Anouk Aimée, doncs aquesta parella que tenia un amor que després no podia ser, però tenien un fill cada un i una cosa agafen i 53 anys més tard han fet una pel·lícula... De com estan ara. Com estan ara. I aleshores també hi ha l'Alzheimer pel mig i també surten els fills, aquells nens que deien. Són els actors. Aquesta és la gràcia de sortida. Llavors dic, farem una pel·lícula amb aquests elements. Llavors, quin era el problema? Que el Jean-Louis Trintignant està molt malalt i està en una fase que ja no treballava pel cinema, però quan li van explicar el projecte va dir, ho faré. De manera que sap greu dir-ho així, però és el testament cinematogràfic d'un gran actor. A més, ho fa molt, molt bé. Ho fa... O sigui, només val la pena anar-hi amb aquesta pel·lícula d'entrada, ja a part de si tu tens pulsions romàntico-franceses, per ell. O sigui, només per ell pots pagar 1, 2, 3 entrades, entrar al cinema i dedicar-te a mirar-lo amb ell, perquè és brutal. És un espectacle. Et demostra que una persona gran pot fer un teatre extraordinari. Doncs que ell, fins fa molt poc, ha estat actuant en teatre i bueno, era brutal. Vaja, perquè encara està viu. I aleshores, i ella també ho fa molt bé, la pel·lícula és molt ensucrada i juga molt a recuperar i a fer contrast entre la pel·lícula d'abans i la pel·lícula d'ara. Però abans era molt més ensucrada perquè eren joves. En canvi, ara són grans, i a més ell té Alzheimer i no se'n recorda de la meitat de les coses. De manera que moltes vegades no la reconeix amb ella. I això és la gràcia de la pel·lícula. Està bé, a mi em va agradar molt. Però... Ai, hi som. Hi ha una circumstància que va fer que no fos una visió del tot tranquil·la. Jo entro al cinema... Què et va passar? Hi havia gent, perquè era un divendres a la tarda, hi havia, no sé, 10, 12, 13, 14 persones... tothom posat. Era l'estrena, vol dir que eren les 4 de la tarda del divendres de l'estrena. Primera sessió. Sí. Versió original, evidentment, perquè el Trintignant se li ha d'escoltar la veu. I aleshores, quan estan a punt de fer els anuncis d'entrada, veig que entra en el cinema un gran articulista català, però que escriu en castellà, polèmic, al cinema. I vaig dir, hòstia, aquella curiositat. Coita, no? Coita que fan ara. Llavors vaig pensar, ara has d'estar per la pel·lícula, però tota l'estona anava mirant, anava intentant relacionar l'articulista amb per què era allà. Per què havia triat aquella pel·lícula i per què tenia la necessitat de ser a les 4 de la tarda de l'estrena. És com una obsessió. Ara, llavors vaig pensar, podia ser que fos important per ell la pel·lícula, que simplement anés el dentista al davant i hagués entrat i hagués dit, doncs mira, veuré aquesta, que pensés en fer un article. Llavors em vaig passar tota la pel·lícula imaginant l'article que escriuria ell sobre la pel·lícula. No vaig estar molt atent. Estaves pendent del que escriuria. Que escriuria l'hipotètic article del real... perquè vaig tenir el dubte, perquè com s'havien apagat una mica els llums, vaig pensar, és o no és? I aleshores vaig fer veure que anava al lavabo en un moment indeterminat de la pel·lícula per passar davant seu i a la pujada comprovar que era ell. Perquè, clar, no em quedava tranquil. Però escriu de cine? No. I vas comprovar que era ell. Era ell. I ha fet l'article? No, el vaig seguint cada dia, entro a mirar si hi ha algun article... I no. I per ara no l'he sabut detectar. Per tant, podrien ser raons com les meves, diguéssim. Raons particulars. Bueno, però tu també ho fas perquè després aquí ens comentes la jugada. Ell va anar al lavabo, també? Perquè igual et va veure tu i va pensar el mateix de tu, No, perquè jo crec que jo en ser en el cine abans que ell,
Jo crec que ell tenia més difícil veure'm a mi que jo amb ell. A part que jo sóc invisible, com sabeu. Us vau mirar? No. Però això és un no viure? No, bueno, és la gràcia. Marcelí, la gràcia de la vida és no viure-la. És estar pendent de mariconades d'aquestes. Si no, no té cap sentit. I quan va acabar la pel·lícula... Ja està, veus la pel·lícula i ja està. No, t'has de ficar-hi coses. Quan va acabar la pel·lícula, qui va sortir abans? Jo. És més, ell va ser l'últim. Ho vas estar esperant al carrer? Vaig estar esperant a distància i vaig veure que sortia tothom. Però quines obsessions. En fi, Sergi Pàmies, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat. Salut. 3 minuts i tornem.